Bueno, pues comencem el plenari, avui dijous 28 de setembre de 2023. Ordre del dia, primer, aprovació si és procedent, esborranys actes de les sessions de data d'ASA de juny de 2023, 26 de juny de 2023 i 13 de juliol de 2023. Bueno, antes que res, demanar disculpes perquè, com ja sabeu, no es va gravar la veu en la sessió del 13 de juliol. Pareix que ara esperem que funcioni. Bueno, pues, oh, mira, hi ha alguna... Sí. Perquè hi havia diverses cosetes que no... Sí. Que estaven un poc trastocades. Ah, bueno. Lo que yo voy a nomenar del Consell Escolar Municipal s'ha clavat en el Consell Escolar. Vale, igual sí, sí. Correcte. Correcte. Vale. Vale. I una altra cosa. Sí, i no en està la Consell... votació. Exactament. Està, les tres en contra no estan. Vale, correcte. D'acord? Sí, ho tenim ahí, és que ho han vist, però era confirmar-ho sí, sí, que era Xina i que no hi havia res més, vale, eh? Sí. Eh? No cama, cama. Que hi ha un més cop la cama. Vale, vale, per això. És que el problema de no estar la gravació de la veu, pues, després van venir més coses. Després una altra cosa. Recordeu que en la part de plenaris, que la comissió també va parlar, nosaltres sol·licitem la gravació de, del públic, una vegada finalitzat el la comissió va parlar. Sí, continuarà la gravació en el públic, que ella diu que sí, que és de veres, que jo demane, però després no se vota. Aleshores, voldríem que s'inclou, que s'incloguera en la... Que tu demanes, que jo demane, que no es vota. Que jo demane, però sí, no es vota. Clar, clar. Vale? En el punt de... Vale. La periodicitat de les sessions. La periodicitat de les sessions. Molt bé. Vale? Vale. Espera, y nos apuntem lo de... Que se graben las intervenciones del público. Claro. Eso está después nos va. Vale. No, a ver, sí, no tengo ni idea. ¿Ya lo tienes tú? Sacado. Sí, he sacado. Vale, y luego eso que ya no sé. Sobre todo eso, que no es un consejo escolar, es el... No, i després els vots que n'hi ha en el Consell Escolar falten els tres en compte. Sí, correcte. Vale. Després, una altra cosa que ens agradaria que s'incloguera és el tema de que Eva ens diu a nosaltres que només podien parlar els portadors, que per favor només parlar amb els portadors. Vale? Podríem que això també s'incloui. Vale. Vale? Sí. Disculpeu perquè hem anat no passa res, no recuperant informació. Van sent les coses conforme anem llegint, on hem recordat. Claro. Vale. No. Però, hablando, van saliendo coses. No, lo dice Eva, no, però no sé en què punt. O sea, no, por ahí. Pues donde va, don Siga, perquè en cualquier punto lo incluyes. Jo crec que era... Ho vas dir al començament. Era al començament? No. Era en uno no, que... Fa mitad. No sé qué. Fa mitad en una intervención mía. Era, no sé quin punt. No recuerdo qué punt. No sé quin punt. Si vos pareix bé... Però igual, jo crec que sí. Que ho inclava i ja està. Sí, ni el més va decir tu. En la periodicitat del pleno, que és más lógico. Yo creo que... En los plenos ordinarios. Pot ser. No lo vamos a poner en... Vale, te calmo. De les comissions, no? Igual. Ja està. Sí, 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 moltes àrees. Espera un segon. Que estaven apuntant-se el tant dia, me perdona. Espera un segon. No sé, jo crec que era ja després de totes aquestes votacions. Però bueno, bueno, igual, de donde sea. No, no, no passa. L'ordre de los factores no té. El punt 5, el de composició de aprovació i composició de comissions informatives. Sí. Vale, està la proposta, va fer la proposta del portador del PP, una proposta in voce. Vale. Però després posa, sotmès a votació la proposta modificada, l'Ajuntament en ple, amb 5 vots a favor, 3 del PP, inclús el compromís i 4 vots en contra del PSOE, acorda i ja no és la proposta modificada. Vull dir, el primer es va votar la proposta inicial i es va aprovar la proposta inicial, va decaure la modificació.
això? Sí, va ser la inicial, donat que la inicial ja estava aprovada, no passarem a la siguiente. Entonces, que si cuando subís la votació la proposta modificada? En les comissions. En les comissions. No va ser la proposta modificada, va ser la proposta de l'alcaldia. La inicial. Modificada, perquè l'alcaldia era los meses de... no era bimensual. Ja, por eso... No, estaba en las comissions. Yo propuso que la comisión fuera única, pero el miembro está de acuerdo. Vale. Fuera única. Y se votó la propuesta inicial. Claro, primero se votó. La propuesta inicial modificada. Porque teníamos que modificarla para adaptarla al pleno. Entonces, pero es que después se modifica. Vale, el voto está mal. Claro, es que si es así, la propuesta gana nosotros. Por eso digo, no es correcto. Además, me acuerdo que se votó la inicial, con lo cual no pasamos a la votación de la mía, dado que ya se aprobaba la inicial. Pero yo la tenía que modificar, la inicial. Pero estaba modificada para que fueran periodicidades mensuales. Aleshores, els vots no serien els correctes, perquè si no guanyaria la meva proposta modificada i no seria... Bueno, jo ho entenc. La proposta era mensual. Al fer el pleno mensual, ella modifica a la... A mensual, però no... I el vot és la modificació d'ella. El que fa que no consta així. Claro, és que per això... No la modificació teua, la modificació d'ella és la primera que es vota. La de la mensualitat. És la que s'ha aprovat, la modificació d'ella, a mensual. Es va aprovar això i ja no va passar a la teua. Però la votació va ser a favor, PSOE, Compromís i en contra PP. I així quan a favor PP i Compromís i en contra PSOE. No, perquè tu no querías que fuera bimensual. Tu querías que fuera bimensual. No. Se votó de las sesiones de comisión, que era que fuera una única comisión. Pero también bimensual. No, mensual. Al aprobar que el pleno fuera mensual, la proposta inicial era bimensual. I ella va tenir a dir que si els plenos són mensuals... Ah, vale, que ella modifica la mensualitat. Aquesta modificació és la primera que es vota. Que votem a favor el PSOE i Compromís. I això està mal ahí. Perquè, clar, la modificació, a l'estar aprovada al pleno, la modificació mensual la votamos a favor. És que justament, este pleno, lo de això que era, i no s'ha acabat, i és... Lo pasa bé. Però bueno. 4-3, 4-2 a favor, 3 en contra. I jo modifico la primera proposta perquè s'adapte a l'altra. No lo sé, si no es pot, no. Que s'adapte a... Sumesa a votació la proposta modificada. Lo que no se pasa a votación es de la propuesta del Partido Popular. Ya está. Dado que la... Això va afegir una política de que hi hagués la proposta. No, perquè quede clar per sempre, ja està. I després, una altra cosa, això ja és una observació. En l'acte de lo de les meses electorals, l'acte està bé. El que passa és que heu publicat noms com noms de nens, tots els números, la lletra, i ho heu publicat tot de tot dels membres de les meses. Això hauríem de... és un acte públic. Perquè què hauríem de tancar? Algun número, alguna lletra o... Sí, el de nens. Inclús el de nens de bona taquista. I... El de nens no deu ser senzill. O no així, és que no precis que isquen, que isquen els noms, ni la composició de la mesa, però és que són... Un número i ja està. O si té que eixir, i després, a mi no m'importa, jo soc un personatge públic i a mi estic massa per ahir, et busqueu i ja està a saber què. Però que en tot l'acte, hi ha delegacions i hi ha tot l'altre, i l'únic apareix nom, cognom i DNI, és la meva mirament com a funcionament, que tinc igual, vull dir, a mi personalment tinc igual, però també és una cosa... Quan lo de la Manco. Mira si t'ha delegació, i tal, i l'únic que n'hi ha va ser creta era la votació. Era el formulario que había mandado los de la comunidad para... Entonces yo cogí, mandaron un formulario y dijeron, modelo de propuesta del pleno. Y como mandaron modelo de propuesta del pleno, yo lo hice como modelo de propuesta de pleno que me mandaron los de Clamaco.
Si no, y por eso está el DNI. A mí no me importa que. Ah, pero por... Sí, que igual de que yo vea. Que yo soy personaje público antes de la ley de protección de datos, así que. Yo busco que ahora pasa. Sí, porque el de mes este no había y con una OMS y ya está. Sí, por el motivo, sí, sí, claro. Pero, era porque seguí las directrices de la MANCO, sí, pues va, la va a ser claro. Sí. Vale, ¿eh? Pero no aparte como. Bueno, pero con mi mamá modificando mis cosas no pasa, ¿ves? Mes que llevo de los meses electorales, que sí que está, no, con un DNI está todo. Vale. No, creo que sí. Vale. Y pues si no, lo que es que es que más que tiene. Vale. No, pues pasemos. Vale, pasemos a votación. Independientemente que estan totes les, aquestes modificacions que només que estiguen pues ja ho les passem perquè comprovem que està tot, tot correcte. Vale, eh? Vaig a favor? Vale, pues a favor tenim un moment. No que ja fa dos temps que les col·loques. Molt bé, pues passem al punt 2. Aprovació si es procede modificació del reglament de règim intern de l'Escola d'Educació Infantil Municipal Joan de Moncada, de l'Ajuntament de Beniarjó. Aquest punt va passar per la Comissió Informativa de Cultura del passat 21 de setembre i es va dictaminar favorablement per unanimitat. La proposta d'acord és la següent. Primer, aprovar inicialment la modificació del reglament de règim interior de l'Escola d'Educació Infantil Municipal Joan de Moncada, de l'Ajuntament de Beniarjó, del següent tenor literal. Article... Sí. No s'administrarà medicació a l'alumnat per part de l'equip educatiu. Si algun alumne ha de prendre medicació durant l'horari escolar, haurà de vindre un adult autoritzat per a donar-la. A l'escoleta sols es guardarà medicació de rescat en cas d'al·lèrgies o malalties semblants, en el corresponent informe mèdic. A l'escoleta sols s'administrarà calmants o antisèptics tòpics en cas d'accident. Segon, ordenar la publicació en el butlletí oficial de la província de València durant 30 dies hàbils. Simultàniament, publicar el text del reglament en el portal web i en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament de Beniarjó, a fi que formulen les al·legacions oportunes, quedant aprovat definitivament de manera tàcita si en el termini d'al·legacions no s'ha presentat cap al·legació, havent-se de publicar l'anunci d'aprovació definitiva en el BOE. Bueno, ho sabeu, això venia ja dictaminat per l'inspector d'educació, no sé si la Conxa, sí. I simplement pues, ho han adaptat conforme mos ha comentat. Vale. Si voleu, no teniu res, ho vau comentar en la comissió, passem a votació. Vaig a favor, s'aprova per unanimitat. Punt 3. Aprovació, si és procedent, del compte general del 2022. Aquest punt va passar per la Comissió Especial de Comptes celebrada el passat 9 d'agost de 2023 i es va dictaminar en segon convocatòria favorablement per unanimitat dels assistents. La proposta d'acord és la següent. Primer, aprovar el compte general corresponent a l'exercici 2022, el resultat del qual es detalla tot seguit. El balanç de situació a 31 de desembre de 2022 presenta el següent resum. Actiu, 12.621.728,88 €. I total passiu net, 12.621.728,88 €. Compte de resultat. El compte de resultat de l'exercici econòmic patrimonial ha sigut positiu en un resultat net de l'exercici de 749.774,45 €. Estat de liquidació del pressupost. D'acord amb l'informe d'intervenció de data 27 de març de 2023 i esmena d'error material de data 29 de març de 2023 sobre liquidació del pressupost, les dades que s'ofereixen són resumides són les següents. Total resultat pressupostari ajustat 206.713,81 € i romanent de tresoreria 415.061,48 €. Segon, donar trasllat del present acord a la Sindicatura de Comptes. Vale. Llavors van donar compte quan va ser el moment de la liquidació i ara teniu així el del compte general del 2022. Indicar, per favor, vaig dir a la comissió, a fora, estava, sí. Aprovació, compte general 2021,
y ahí, en la primera página. Sí, este. Bueno, ya, pero eso es del expediente, pero lo que importa es... Vale, para que se demanda en la comisión que se corregirá y en el plenario no se os dona corregir, ¿quién que digo? Dona que es la propuesta. Sí, sí, ¿no? Más, más. De acuerdo. O va a decir en la comisión pasada. ¿Pero cómo lo va a decir en la comisión si no estuvo? En la, no, en esta no, porque esta no estuvieron. En la otra. Ah, vale. En la del otro día, la de la semana pasada. Pero si esto no pasó por la comisión. No, pero va a comentar. Sí, sí. Está grabado. Mira, mira. ¿Alguna cosa o pasem a votació? No, tenim en compte que... Bueno, ja no vull dir, però bueno, tenim en compte que el que es vota si és... no el contingut, sinó el continent. Exacte. És que s'han presentat tot conforme els papers, diguem. Vale, doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 4. Aprovació, si és procedent, pla d'actuació municipal davant del risc d'inundacions del terme municipal de Beniarjón. Dir-vos que... Ai, perdona, antes, dir-vos que el teniu. És que no... Pensàvem que s'havia colgat en l'expedient del pleno i ens han donat compte esta vespre que no estava. Entonces teniu, per una part, accés tots els regidors a lo que és l'expedient del pla i a més després ho hem tornat a intentar i ja està penjada també en el plenari, ¿vale? Independentment de que no se va enviar. Tu, Marc, sí que l'havies obrit quan... Jo vaig... I a tu també te l'han enviat. A mi se va enviar. Vale, era fer l'incís perquè sapigueu que ja està, perquè si no vos havia donat temps de comprovar. Perdona, Isabel. Aquest punt va passar per Comissió Informativa d'Administració General del passat 21 de setembre i es va determinar favorablement amb 3 vots a favor i 2 abstencions. Bé, doncs, hi havia una modificació per a lo de Benimodo. Sí. Vale, eh? No, eren dos, però per risa, el poble anterior a venir jo per... baixant del riu, era Benimodo i el posterior era l'Alcúdia. Sí, vale, era el quadre. I després tu, Borja, havies comentat... Estava bé. Estava bé, vale. És que no hem fet res esperant per si hi havia alguna modificació. Estava bé. Vale. I jo vaig dir a la comissió que la proposta d'acord, la quarta, posa publicar el pla territorial municipal d'emergència i el de posar publicar el pla. Això està corregit. Bueno, la proposta d'acord que tenim així... No, però mira el vot. Espera. És que la tengo que leer. Mira que la proposta d'acord. La tengo que leer, la proposta d'acord. Sí. El vot o el PDF? El vot. El vot, que és un vot que no va firmar tota la proposta. La proposta és del... Está en el Word modificado. Para lo que le hago, que esté bien, y la otra esté bien. Pero la propuesta que firmó iba para la comisión. ¿Cómo había dicho que era para la comisión? Cuando lo hicimos. Y ahora lo dictaminamos, pero no se firmaron las nuevas propuestas. Ya, pero se corregirá. Sí, está ya. Está con chip. Vale, sí, es lo que. ¿Cómo está en el Word? Está ya corregida. La proposta d'acord és la següent. Primer, aprovar inicialment el pla d'actuació municipal en front d'inundacions del terme municipal de Beniarjó i acordar el sometiment d'informació al públic del citat pla per termini de 20 dies mitjançant publicació de l'edicte en el Bolletí Oficial de la Província de València, comptat des de l'endemà de la seva publicació perquè puga ser examinat l'expedient i es formulen les al·legacions que s'estimen convenients. El text del mateix també estarà a disposició de les persones interessades a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Beniarjó. Finalitzat el període d'informació al públic, en cas d'existir al·legacions, aquestes es resoldran i el document serà aprovat definitivament per acord del ple de la corporació. En cas de no existir cap al·legació en aquest període, el document es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'un nou acord plenari. Segon, comunicar a la prefectura de la policia local de Beniarjó perquè en prenguin coneixements i els efectes oportuns. Tercer, remetre ofici conjuntament al certificat de l'acord plenari al Servei de Planificació de l'Agència Valenciana de Seguretat i Respostes a les Emergències per a l'homologació del mateix davant la Comissió de Protecció Civil de la Comunitat Valenciana. I quart, publicar el Pla d'Actuació Municipal en front d'inundacions en el portal de transparència de l'Ajuntament de Beniarjó.
Vale, i ja està feta la, està feta la correcció. Vale. Bueno, pues sols mos tendrien que modificar lo de modo, crec que era la pàgina 14, 15. 15. 15. Pàgina 15 de la modificació que porta. Ah, exacte. 15, vaig. Va, ja està. Perfecte. Antes de nada, le pedimos al redactor para que me marque eso y así lo voy a publicar. Passem a votació. Vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Punt 15. Aprovació, si és procedent, aprovació provisional del Pla General de Beniarjó. Aquest punt va passar per la Comissió Informativa d'Administració General del passat 21 de setembre i es va dictaminar favorablement per unanimitat. La proposta d'acord és la següent. Primer, acceptar i tindre per incorporades les determinacions exigides en la data aprovada per comissió de data 9 de febrer de 2023, documentació presentada per l'equip redactor que obra en l'expedient i que passa a formar part del present acord. Segon, aprovar provisionalment el Plan General de Beniarjó amb les incorporacions derivades de la Declaració Ambiental i Territorial Estratègica en els termes anteriors i ordenar la revisió d'aquesta proposta i de la referida declaració a la conselleria competent en matèria d'ordenació del territori a l'efecte de la seva aprovació definitiva. Vale, pues res, conforme comentar en la comissió, val, sí. Passarà... Entenem que també estarà en el Word, sí. Perquè el PDF el que està el donat. Sí, el donat ja està ficat el date, sí. Vale? Vale, perfecte. Bé, pues res, ara passarà territorial i ja si allí ja ens diuen alguna correcció més o alguna cosa que s'hagi de fer, pues es farà i entonces ja passarà a publicar-se. A fer la publicació, vale? Conforme va quedar. Definitiva. Bueno, esperem que... Que no hi escapis. I que sigui clar. No, està el data ja... Eh? Que una vegada el data aprovat, jo crec que ja... Però bueno, com el redactor, que igual en cap patici... Després de 20 i pico d'anys. En cap patici la lluna, la coseta, que vulguin que... Esperen que no, però jo dic que esperen que no. Que després, això, després de 20 anys ja està bé. Vale, pues passem a votacions. Vaig a favor. Molt bé, s'aprova per unanimitat. Punt 6è. Aprovació, si és procedent, sol·licitar a la Mancomunitat de Municipis de la Safor l'adhesió al servei d'agent d'ocupació i desenvolupament local un dia a la setmana durant un any. Aquest punt va passar per la Comissió Informativa d'Administració General del passat 21 de setembre i es va dictaminar favorablement per unanimitat. La proposta d'acord és la següent. Primer, sol·licitar a la Mancomunitat de Municipis de la Safor l'adhesió al Servei d'Agent d'Ocupació i Desenvolupament Local un dia a la setmana durant un any. Segon, autoritzar a l'alcaldessa per a la realització dels tràmits necessaris. Vale, bueno, ja ho vam comentar, que és una ajuda per l'ADN. I ho ha parlat el president de la Manco, li ha preguntat, perquè crec que no sé si era Marc o Borja, em vau preguntar si n'hi haurien ara, no sé qui dels dos. Okay. Crec que em vau preguntar si n'hi ha adeles disponibles. Marc. Sí, no? No ho... Vale, m'ha dit el president que sí. Vale, és que li ha dit que és que tinc el pleno i això pa... M'ha dit que sí, que cap problema. Vale. A veure com van quedar, el que farà és sobretot ODRs. Sí, és clar, és descarregant un poc de feina a l'ADL que tenim perquè ella pugui dedicar-se pues, a altres funcions, a part d'estar en les declaracions, en les subvencions i en tot, i coses, pues, això, que beneficien el funcionament de l'Ajuntament. Una cosa, la redacció de la proposta d'acord, sí. Com fet un còpia-pega, literal, jo, és que m'hi ha posat el dictamen de la comissió i diu que s'eleva a dictamen de la comissió informativa en tota la seva plenària. Sí, però los informes són els mismos, los de la comissió, no los cambiem los comissions. Ah, però la redacció de la proposta d'acord, això és la proposta d'acord del plenari, no la comissió. Sí, claro. Ja, però què poso? Per tot el que s'ha posat anteriorment i considerar convenient que aquest municipi s'eleva a la comissió informativa, tal, tal. Allí hauria posat el plenari. Sí, sí.
y el resultado del dictamen no lo ha cumplido, que eso no falta. Pero lo que hacemos, no cambiamos los informes no. De la comisión. Después, entonces, por eso digo, se ha dictaminado y la propuesta en pleno la leo, utilizando este informe, pero no hacemos informes nuevos en el pleno diciendo que se elevan al pleno. Las propuestas. No hacemos dos informes, uno para las comisiones y otro para el pleno. Pero esto no es un informe, la propuesta. Pero la propuesta. Propuestas de acuerdo de pleno y de las comisiones. Las propuestas de acuerdo de las comisiones son las mismas las que llevamos al pleno. No hacemos dos propuestas. Sí, son las mismas, pero es lo que dice Mar. Pero hombre, eso ya lo hacemos ahora mismo, lo estoy diciendo, la propuesta ahora es esta, al pleno. O va a ser a la comisión. He dicho que es a la comisión. Claro, se eleva a la comisión informativa de administración de nuevo comité después. La segunda propuesta de acuerdo. Claro, si la documentación que se nos pasa al pleno, que es la que tenemos que aprobar, debería de estar ya puesto, se eleva al pleno. Claro. Desde ahora hacemos dos informes. Una cosa es la comisión informativa y después al plenario. Claro, y con tres modificaciones. Es lo que se presenta a la documentación en plenaria y que es lo que aprobé. O sea, claro. Lo que pasa es que el informe de secretaría siga el mateix, evidentment, eso no falta. Pero la proposta d'acord és la proposta d'acord que s'eleva al plenari. Claro, no estem elevant ara a la comissió informativa, això ja ho hem elevat. Aleshores, el que estem votant i aprovant és la proposta d'acord, la qual s'eleva al plenari. Les soles caminar, això. S'eleva al plenari. Dit això, passem a votació. Vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Llavors informaré de com quede en la Marco, per fer la sol·licitud i quan va començar i tot això. Punt 7. Aprovació, si és procedent, ampliar jornada laboral del lloc de treball d'enginyer tècnic agrícola. Aquest punt va passar per la comissió informativa del passat 21 de setembre i es va dictaminar favorablement amb 3 vots a favor i 2 abstencions. La proposta al ple és la següent. Primer, ampliar la jornada del lloc de treball de l'enginyer tècnic agrícola ocupat actualment per Francisco Miret Borreda de 2 a 4 hores setmanals, suposant un increment del salari mensual de 243,97 euros a 428,38 euros. Segon, notificar el present acord a la persona interessada als efectes oportuns. Bueno, pues ya van comentar en la comissió que esta persona sols venia 2 hores i poder-li ampliar a 2 hores més perquè, bueno, a part que té que treballar en sa casa més de les 2 hores que té marcades i més de les 4 que si s'aprova pues farà efectives en l'Ajuntament, com us vaig dir. És dir, això s'ampliaria la seva jornada de 8 del matí a 12 de migdia. De 8 a 12? Sí. 2-4 hores. Aleshores, atenció al públic estaria de nou. Home, atenció al públic li se ampliarà perquè ara tenia... No recordo el que tenia, perquè bueno, ella l'atenció al públic la té pel que ve ací o per la telefònica en el moment que siga, que és el que vos vaig comentar. El tindrà ara les 4 hores ací, doncs li s'experimentarà l'atenció al públic. També li se deixarà una hora i mitja perquè pugui fer els informes i tot, que és el que es té que... la feina administrativa, diguem, que té que fer. Però bueno, el públic, diguem que els usuaris es veuran beneficiats perquè, ja que sols ve un dia a la setmana, doncs per lo menos que tinguem més l'horari més ampliat. Vale, però més ampliat, al final estem parlant, igual estarà el mateix, o sea, perquè si, com vaig dir a la comissió, han hagut queixes, i algú va dir que realment alguna vegada ha passat, a veure si se'n va a mitja hora a esmorzar, ja no és mitja hora que el tenim ni en atenció pública, no tenim fent informes.
Aleshores, a mi m'agradaria que se concretara l'horari. L'horari és de 8 a 12. En l'Ajuntament, vale. Quin serà l'horari del públic? Jo ara mateix no té el públic. De 8 a 12, però per a mitja hora esmorzar. Pues el home, si té que anar a fer-se un cafè, pues anirà, se'l farà, Borja. Si després, aquest cafè se'l té que recuperar, perquè ens a casa, quan nosaltres li cridem, té que acabar la feina, ho té que fer, pues dirà que ho tindrà compensat en el cafè que s'ha fet. Hasta ara no ha posat en les dues hores que té. Tota la feina que ha fet en casa no l'ha passat a l'Ajuntament. A veure si m'entens, jo penso que les persones som responsables i si tenim que fer una cosa, pues si tu per lo que siga, o bé perquè has tingut gent en aquest moment, o bé perquè tens l'hora de fer-te un cafè, o dos o tres, i tens que acabar una cosa, pues l'acabaràs igual. Per suposat, l'ampliació d'horari d'atenció al públic està garantitzada, perquè en dues hores més està garantitzada. M'entens? Aleshores, la nostra proposta és que com a mínim estiga dues hores d'atenció al públic. Sí, però és perfecte. Clar, el que no puc jo ara és marcar-te les dues hores, però sí, pues, per exemple, no sé, suposo que estarà a les 8 del matí quan ve, pues, per si té que veure en el regidor o en mi mateixa. Si ve de 8 a 12, aleshores, coses, de 9 a 11, o de 9 a 12, o de 9 a 11, també. Que si no guanyem, perquè... perquè abans tenia de 9 a 11, mitja hora, tres quarts que s'allargava l'esmorzar, n'hi ha bona hora d'atenció al públic. Aleshores, si anem a invertir i a gastar molts diners en augmentar la jornada laboral, per lo menos que sigui productiva i que les queixes que n'hi ha d'atenció al públic, per lo menos se millore. Aleshores, per això sol·licitem una, com a mínim, dues hores d'atenció al públic, ininterrumpidament. No val de 8 a 9 i de 11 a 12. No, està clar, tenen que ser seguides perquè si... Aleshores, creiem que el millor, si ja ho he estipulat, que és de 8 a 12, creiem que el millor és de 10 a 12, que tinga l'atenció al públic. Ja que anem a invertir i anem a gastar molts diners, que no falta apostar, però per lo menos, ja que han hagut queixes... Igual, de 10 a 12, que de 9 a 11, que segurament la gent a vegades vol preferir vindre més prompte que més tard. Això ho valorarem en funció de la gent, però les dues hores efectives d'atenció al públic les farà. Que és al final el que vosaltres demaneu, dues hores d'atenció seguides d'atenció al públic. Vale? Molt bé, pues, si voleu, passem a... Ai, molt bé, passem a votació. Vots a favor? Molt bé, doncs aprova per unanimitat. Punt 8. Aprovació si es procede en expedient ASAT/2023 de modificació de crèdit per suplement. Aquest punt va passar per la Comissió Formativa d'Administració General del passat 21 de setembre i es va determinar favorablement amb 3 vots a favor i 2 abstencions. La proposta al ple d'acord és la següent. Primer, concedir suplements de crèdits en les aplicacions pressupostàries que detallen, el resum de les quals és el següent. Suplement de crèdit total 31.240 euros. Total proposta de modificació de crèdits 31.240 euros. Finançar l'expressada modificació de crèdit la següent forma. En càrrec al romanent per despeses generals, 31.240 euros. Segon, exposar al públic l'aprovació inicial al tauler d'anuncis en el butlletí oficial de la província per termini de 15 dies hàbils, a comptar des de la següent al de la seva publicació en este, posant a disposició del públic la corresponent documentació. Durant el termini d'exposició, els interessats podran examinar-la i presentar reclamacions davant del ple. Tercer, considerar definitivament aprovada aquesta modificació de crèdits si durant l'esmentat termini no s'hagueren presentat reclamacions segons el previst als articles abans esmentats. Bueno, en la passada comissió vau veure les factures, us vaig explicar què era cada partida. Crec que l'única xina que teníem un poc més pendent era el tema de la llum, els 15.000 euros de lo del centre educatiu, que el que tinc que fer-vos és un incís que, com jo us vaig dir, l'escola, l'escoleta i el poliesportiu. Vale? Eixa partida engloba, és que n'hi ha un compte, engloba
estrés edificis. Vale, de totes maneres, tal com vos vaig dir, ja Manolo està preparant tot, només que ho tinga, vol ho passe i si voleu que m'ho rondi amb ell perquè m'ho explica el tema dels consums i tot això que va en compte. Vale? A veure, ¿puedes repetir los votos de la comisión? 3 a favor y 2 abstenciones. Ah, vale. Perdón, lo había oído, no. Perdón. A veure, nosaltres des del Partit Popular, a veure, així ens agradaria que era votar a favor, evidentment, perquè en el 2022 vam destinar aquesta partida, vam destinar 7.500 euros, 2023 destinem 10.000 euros i ara li suplementem 15.000. Aleshores hem passat en un any de 7.500 a 25.000 euros. Aleshores, crec que abans de donar votació i donar suport a favor, crec que hauríem de tenir un informe i veure el per què, perquè és que no ho entenem. O sigui, és una partida que se'n va molt. Per molt que estigui el poliesportiu estaria en el 2022 i està en el 2023. Sí, sí. Aleshores, a més, sabem que tenim plaques clars. A veure, estem parlant de que hem pujat una partida un 300%. Aleshores, creguem que per la part nostra no va votar en contra si se manté aquests 15.000 euros d'aquesta partida. Perquè clar, no puc votar a favor perquè... I si és un error, no ho sé, és que no entenem el per què. Aleshores, vale, doncs 15.000 euros, com demaneu, vale, paguem i ximpú. No, primer, doneu-nos la informació, el per què està augment, i si creguem que deiem destinar aquests 15.000 euros, i si no, doncs, bueno, demanem responsabilitat que tinguem que demanar, perquè en plaques solars i tot, i un 300% la partida. A veure, algo passa en este consum, o algo ens ha passat i ningú ho ha tingut en compte, vale, bueno, que no haguem de votar a favor en aquest punt. El conteste Borja igual que el vaig dir l'altre dia. Sí, sí, sí. A veure, esto es una previsió, no és que ja mos hagin gastat estos 15.000 euros, vale? Tal com vos vaig explicar, estos diners, tant eixe com la resta de diners, són per suplementar, en principi, tot el que queda de l'any. Vale? Tot el que queda de l'any. Per què? Pues perquè justament en la llum, les últimes factures que havien vengut, crec que corresponien, no sé si era el mes de maig o el mes de juny, vale? Uh-huh. Vale. I tinguem en compte que dins del 2023, de la partida pressupostària, van col·locar les factures, part de factures, de crec que no sé si van dir mal, corregisme, crec que era a partir de setembre. D'agost del 22. Setembre, exacte, mira, tu te l'he apuntat. D'agost del 22. Vale. Entonces, lògicament, esta partida, pareix que no sé, que mos hagin deixat tot enxufat durant tot l'any, vale? Quan no és així. També hem de tindre clar que nosaltres pressupostem uns imports, lògicament, tant en l'any 21 com 22 va haver un increment molt important en el cost de la llum, continuament-lo. Sí que és de veres que des del mes de març, si no recordo mal o maig, no me'n recordo, crec que és març, estem fent funcionar les plaques, vale? En la qual deu d'haver baixat el consum, però aquesta previsió està treta de l'última factura que tenim. O sigui, tu em dius, a lo millor jo estic dient així que són 15.000 perquè estem basant-nos en l'última que crec que eren, no sé si eren 1.700 o 2.000 euros de facturació, i el que ha fet l'administrativa és, pues, si això és l'última factura, pues multiplicar-ho per els mesos que faltaven. Per això jo vos vaig dir que ante les plaques que tenim, el que està fent el tècnic és fer un informe perquè sapiguem els consums, com hem millorat, vale? I que ho comprovem. També ja li vaig dir el que vau proposar, que crec que va ser Edi, que si hi havia un inversor, que allí estava a poder-se comprovar, vale? Tot això ja vaig parlar ahir en ell, en el tècnic, i li ho vaig comentar tot. I vaig estar a l'espera. Ja han dit el que vaig comentar, així són 15 perquè s'ha agarrat la factura de 1.700. Igual després, d'ací, no sé, 2 mesos, quan es comencen a plegar les factures,
perquè ja dic que estive rola tarda molt en donar-me les factures. Pues dic, mira, una sorpresa, pues resulta que no són 15, que ne són 12, o 10, o són les 14. Vale? Eixa, eixa seria l'única explicació que ara mateix el puc donar. Ja ho dic, és per complementar tot el que falta per acabar-hi. Vale? Comptant que el 2022 les factures estan clavades ahir, més, clar, tinguem en compte tot el cost de la llum. També és de veres que van comprovar que en el pressupost que vam aprovar municipal, nosaltres igual vam pecar d'ingenuos de pensar que a millor l'estalvi per les plaques pues igual era superior al que pensàvem. No ho sé, eixirà tot en l'informe que mos faig. Vale? A partir d'ahir, les demés suposo que sí que les tindràs. No? La que més teniu, sí, vull dir, la que teniu és la de la llum. L'altre va quedar clar. L'altre va quedar clar, no? Vale. Per això hem dit que aprovaríem, votaríem a favor si llevarà aquest punt. Ho hem dit clar. Vosaltres voleu? Sí, a veure, el que ha dit Borja és molt, molt cridaner, i és així, no? Passar de 7.500 en aquesta modificació de crèdit a 25.000 euros, 25.000 euros en un centre de consum és molt, tot i que ara sí, ha vingut sí, sí. De nou, entre cometes, que també està poliportiu, però poliportiu sí que ja hi ha uns gastos de llum més important, ja més important que el sol de l'escola i l'escoleta. Però tot i això, això no és una partida discrecional com poden ser altres partides de teatre, d'història, sinó que és una partida que factura que ve, factura que paga, i factura que n'hi ha per pagar, s'ha de pagar. Que, igual que si n'hi poses 15, que 25, que 10, si en 10 queda curt, tinc que fer una altra modificació de 6 mesos per poder acabar l'any. Si te'n gastes 10, doncs, el que sol no torna al romanent, vull dir, ahir no n'hi ha, disponibilitat de que el govern no té discrecionalitat per gastar més o menys, vull dir, el que n'hi ha. Entonces, si estigueren vigent les regles d'estalvi i d'estabilitat, pues segurament no haver posat aquesta xifra, segurament. Però no hi ha possibilitat de malgastar el diner. Entonces, n'hi ha que pagar, n'hi ha una previsió, la factura de l'estalvi és de les més altes que n'hi ha. El que n'hi ha que fer és averiguar sí. Què ha passat, per què s'ha disparat, i quan aprovem els pressupostos o tenim clar el que està passant, o entonces veurem si ho aprovem o no. Claro, claro, claro. Però en aquest cas, les factures estan ahí, si jo factura que es paga, i si sobren diners, pues, pues bé. Pues si falten diners, tindrem que fer una certificació. Que tomar suplementació. Espero que no. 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 Llavors, no tenim, és una previsió, que ho sapiau, que quede clar que no és un cost efectiu. Per no estar fent modificacions cada mes. És una previsió. El que hem intentat és, en aquests suplements de crèdit, pues això suplementar fins a final d'any, per no tindre que estar fent cada pleno modificació. Intentar dir-vos, pues mira, veient que així se n'han anat en aquestes coses, i tenim de suplementar. Però sí que en això, jo recordo que no ara sí. En aquest moment, sinó que cada quan aprovar els pressupostos, clar. Saber el que hi ha, què està passant, per què hi ha aquest consum, i si realment fa falta, i si s'ha de fer alguna medida correctora, fer-la per quan s'aprova el pressupost, que s'aprova el més al final possible i que no ens passa això. I entre altres coses, és una barbaritat, 25.000 euros en un centre de... Evidentment, no estic dudant de que s'està... Recordar molt bé que en els pressupostos, quan els mirem, ja diuen, com vos queden factures, no deixem de 7.500, anem a pujar les 10.000 perquè vos vindran encara les de l'any passat. Però clar, dius, pues bueno, puges 2.500 euros, vale. De totes formes, perdona, faig l'incís que el vaig fer a la comissió, aquests 7.500 euros no van ser els pressupostats, que no és real gastar aquest any. Vull dir-te. Aleshores, és el que diu Marc, ni ha de fer els pressupostos, com Déu mana, és aquesta partida, mirar clarament què estem consumint, perquè sí o sí, vale? Perquè jo en ningú moment volia donar a entendre això. No, ni ho ha entès. El que vull dir jo és que si aquesta partida no ha de ser de gastos de llum, ha sigut una partida de cultura, per fer tallers o per fer activitat, de què aneu, ja ho teniu bé. Frenem o parem-nos i parlem a veure el que és necessari i el que no, i ahir sí que hi ha un marge d'actuació. Així no, així és per a mi aquesta factura que paga, entonces... Però
Igual que havent robat ells, igual tenen per un 15, que 20, que 10. En el sentit que gastarà el que es gasta. Al final. Es gastarà el que puja el consum. Ara, el que tenim que averiguar és una barbaritat, el pareix una barbaritat que acabem l'any en una partida de 25.000 euros per pagar un centre de consum. Per això, inclús a saber que anàvem a quedar-nos desfasats en la partida, per a mi això, jo ja havia parlat amb el tècnic, més que res, ja no era per això, era per saber, per palantejar-vos a vosaltres, en dir, mira, estem col·locant les plaques solars i això està produint-nos un estalvi de aquests consums. Jo estic parlant de la fita del pressupost, evidentment no vull que no l'esperem averiguar el pressupost. No, clar, no, però no, aquest del pròxim ple no tenim que tindre-ho, jo, vamos, la meva intenció és que, a veure, antes de final de mes no podria ser acabat, no, però antes de l'altre ple no, això ho tenim que tindre clar. El tècnic està treballant ja perquè no ha vingut nou de ara, sinó que ja estava treballant antes, més que res per les plaques solars, vale? Pues bueno, si voleu passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? No obstant, només que tingues informes, vos diré als portaveus i mos reunim i, vale? I ja us dic, si fa falta que estiga també el tècnic perquè mos explique tot, vale? Pues ja mos quedem aquí. Vale. Punt 9. Aprovació si es procedent expedient 18/2023 de modificació de crèdit per suplement. Aquest punt es va passar per la comissió formativa del 21 de setembre de passat i es va dictaminar favorablement per unanimitat. La proposta d'acord al ple és la següent. Primer, concedir suplements de crèdit en les aplicacions pressupostàries que es detallen, el resum de les quals és el següent. Suplement de crèdit de 10.665,80 euros. Total proposta modificació de crèdit 10.665,80 euros. Finançar la expressada modificació de crèdit la següent forma. Encàrrec al romanent per a despeses generals, 10.665,80 euros. Segon, exposar al públic l'aprovació inicial al tauler d'anuncis i en el butlletí oficial de la província per termini de 15 dies hàbils, a comptar des del següent a la seva publicació en este, posant a disposició del públic la corresponent documentació durant el termini d'exposició. Els interessats podran examinar-la i presentar reclamacions davant del ple. Tercer, considerar definitivament aprovada esta modificació de crèdits si durant l'esmentat termini no s'hagin presentat reclamacions segons el previst en l'article abans esmentat. Vale, doncs com us vaig comentar en la comissió, el que hi diu, perquè la partida centre social i ja juvenil, vale, és tot més que del centre social del bar de jubilar, sabeu que van entrar, sabeu sí. Porta, saber els que s'han tingut que fer i el que van quedar també de dotar un poc de contingut al bar en el homenatge. Vale? I pujar hasta 1.665. Vale? Ja vols dir de sol. Exacte. Sí, ara està preparant ja la secretària per la República. Per la volta. Vale, passem a votació, si vos pareix. Vos a favor? S'aprova per... Punt 10. Moció que presenta el grup municipal socialista per a protegir la cultura i la llibertat d'expressió. Ah, vale. Bueno. Votació per a incloure aquest punt en l'ordre del dia. Ratifiquem la inclusió. Vale. Vaig a favor. Vaig en contra. Vale. I ara ja passem a
aprovar la, la inclusió, defendrà o dirigirà la moció Concha, que és la regidora. Sí, a veure, abans de llegir la moció, demani a la secretària que en el punt de proposta d'acord número 1 falta, m'imagino que ha sigut una omissió, en la quarta línia, després de censura, caldria afegir la falta de respecte. Vale, passe ja a llegir-la. Exposició de motius. En l'article 20 de la Constitució espanyola es recull com a fonamental el dret a expressar i difondre lliurement els pensaments, idees i opinions mitjançant la paraula, l'escrit o qualsevol altre mitjà de reproducció, a la producció i creació literària, artística, científica i tècnica. La cultura, és a dir, la producció i creació literària, l'art o la ciència, en els seus diferents formats, ha de ser lliure, ja que es tracta d'una característica que defineix a tota la societat avançada democràticament. Fer passos que avancen en la direcció contrària a la llibertat d'expressió suposaria retrocedir en drets i una volta al passat que la societat valenciana no pot permetre. És per això que des de les competències de les administracions locals i per tant des de tots els municipis de la Comunitat Valenciana hem de garantir aquesta llibertat d'expressió i promoure una programació cultural atractiva i enriquidora per a la societat que permeta a la ciutadania avançar cap a un pensament crític i en el cas dels xiquets i xiquetes formant-se, desenvolupar-se i adquirir valors. Els municipis de la Comunitat Valenciana han avançat en els últims anys en l'àmbit cultural oferint cada vegada més una programació diversa que ha servit com a element d'educació, cohesió i desenvolupament social. De fet, en els últims anys, i gràcies als governs del PSPB-PSOE, la cultura s'ha anat consolidant com un element fonamental en el canvi del model productiu valencià, gràcies a la participació de sectors culturals i creatius presents en el nostre territori. Arrelada al territori i amb presència, visibilització i referència dels nostres creadors, agents culturals i principals referents. No obstant això, després de la formació del nou govern integrat pel Partit Popular i Vox a la Comunitat Valenciana i en diversos ajuntaments, el sector cultural ja ha plantejat la seva inquietud a causa de l'absència de mesures concretes per a fomentar la cultura i sobretot després de diferents fets que s'han anat produint en el nostre territori que han sigut qualificats com a censura i una coacció a la llibertat d'expressió. En els últims mesos, des de que es va constituir el govern del PP i Vox, la ciutadania ha assistit a una sèrie d'esdeveniments intolerables que ens han retornat a un passat fosc, a la censura cultural indiscriminada per motius purament ideològics. En sols uns mesos de govern del PP al costat de l'extrema dreta, la societat ha retrocedit dècades en drets i llibertats, la qual cosa suposa una gran pèrdua reputacional. Ells i les ciutadans de tota Espanya i de la Comunitat Valenciana han sigut testimonis de la suspensió de representacions d'autors com Virginia Woolf o de Lope de Vega o de pel·lícules d'animació pel simple fet d'incloure el bes de dues dones. Desgraciadament, en el nostre territori, per motius sectaris i ideològics, també s'ha suspès la subscripció a revistes només per estar escrites en valencià, com va ocórrer a Borriana amb la revista en valencià Camacuc. S'han cancel·lat concerts i ha programats, com l'espectacle de Smoking Souls a Elx, o s'ha censurat el líder del grup Al Tall, el valencià Vicent Torrent, eliminant el seu nom de l'Auditori de Torrent. Aquests fets, succeïts en tot just unes setmanes, són un exemple del risc al qual s'enfronta la cultura de la Comunitat Valenciana. Davant d'aquesta realitat, es fa més urgent que mai implementar polítiques culturals que promoguen la llibertat
i que rebutgen qualsevol tipus de censura en tots els nostres municipis. En definitiva, davant d'aquest atac a la cultura, a tot el sector i als creatius que els componen, es fa més urgent que mai garantir el compliment d'uns dels drets fonamentals que recullen la Carta Magna. Polítiques que, a més, es facen, com amb el govern del president Ximo Puig, des de la codecisió i participació dels agents culturals, la implantació d'administracions públiques sensibles al fet cultural i als seus valors socials, i des de la proximitat, tenint en compte que són els ajuntaments i les administracions més pròximes a ciutadans els que amb més decisió i entusiasme han d'afavorir l'hàbit cultural i la seva promoció i difusió entre ciutadans de la Comunitat Valenciana. Per tot l'exposat, amb interioritat, el grup municipal socialista proposem al ple de l'Ajuntament de Beniarjó la següent proposta d'acord. Primer, rebutjar els actes de censura cultural i de dictat de les polítiques culturals i rebutjar la reculada de la Comunitat Valenciana, que de referent cultural s'ha convertit en notícia nacional i internacional per pràctiques com la censura, la falta de respecte a la diversitat i a la llibertat d'expressió i el reconeixement de la nostra llengua i la nostra singularitat cultural. Instar el Consell de la Generalitat Valenciana a reprovar les actituds dels ajuntaments que sota el govern de PP i Vox contribueixen a ombrar el llegat cultural dels valencians i les valencianes i la seva projecció exterior i contribució al nostre progrés com a societat i la nostra riquesa econòmica com a agent de canvi i indústria del model productiu. Instar al Consell de la Generalitat Valenciana a incrementar el suport institucional i econòmic a la producció cultural i artística en valencià i des dels ajuntaments com a manera d'explicitar el reconeixement públic a la tasca dels agents culturals i al paper de dinamitzador cultural de les administracions locals. Quart, donar trasllat de la present moció a la Mesa de les Corts Valencianes, la Presidència de la Generalitat Valenciana, la Conselleria de Cultura i Esports i les Federacions Valenciana i Espanyola de Municipis i Províncies. El grup popular. Sí. A veure, primer que res, fer la pregunta a Òscar, perquè és el que firma, la definició de coacció. Si vol, li la dic. Força o violència física o psíquica que s'exercís sobre una persona per obligar-la a dir o fer alguna cosa contra la seva voluntat. Però ahir anava en un text referit. Sí, sí, està dins seu que ho ha firmat. Està ahí. Ho acaba de llegir i ben clar. Està gravat. Vale? Bé, simplement que ho ha firmat. O sigui, aleshores, està acusant els grups polítics de PP i Vox de coacció. Però bé, està ahí, no passa res. Després, el quart paràgraf de l'exposició de motius, on diu: els municipis de la Comunitat Valenciana han avançat en els últims anys en l'àmbit cultural, oferint cada vegada més una programació diversa. Diversa en Beniarjó ha sigut completament segregacionista i sectària. La prova la tenen de gent, totes les aules culturals que vostès van fent, donant que pràcticament tenim el mateix públic. Aleshores, no és plural i no sectari. Després, una altra coseta. Segons diu l'últim punt de la proposta d'acord, donar trasllat de la present moció a la Mesa de les Corts Valencianes, la Presidència de la Generalitat Valenciana, la Conselleria de Cultura i Esport i les Federacions Valenciana i Espanyola de Municipis i Províncies. De veritat volen presentar aquesta moció a totes aquestes entitats en la vulgar frase que posa en el sext paràgraf de l'exposició de motius on diu, i cita textualment, en els últims mesos des que es van constituir els governs de la vergonya de PP i Vox? Bueno, pensàvem que el grup socialista tenia més d'elegància i més vergonya, però bé, que ni tenen elegància a l'incloure aquesta frase
ni tenen vergonya a tachar-nos de govern de vergonya en quan el seu partit pacta amb terroristes, pacta amb propos de la justícia i es planteja el demanar l'amnistia d'aquestes persones, amnistia la qual va contra la Constitució i contra la llei. Aleshores, si tinguem un petit més de vergonya, no haguem presentat aquesta moció plena de falses acusacions, mitges veritats i amb tan poca elegància. Bé, jo crec que l'exposició de motius és la que és, la proposta d'acord. Com veiem en els quatre punts, no sé si em toca dir a mi, en el segon punt que diu reprovar les actituds d'ajuntaments que sota el govern el que té vols contribuïen a nombrar, no estic dient que no estiguin fet el millor alguns, però jo, governa qui governa, qualsevol ajuntament que contribuïix a nombrar el llegat cultural de València de València hi hauria que reprovar. Govern el PP, govern el Vox, govern el CIU, govern el Marc. El segon punt. Però bé, és un exemple. Que per reprovar l'actitud de l'Ajuntament que sota el govern del PP i Vox contribueixen a un lloc i si governa un CIU i Vox o un CIU i PP o un CIU per mirar, no estic parlant de ningú, o qualsevol plataforma o Vox en solitari o PP en solitari, o inclús Compromís, qualsevol govern que contribueix a un municipal, que contribueix a un gran llegat cultural dels valencians i les valencianes, deu ser reprovat pel Consell. Jo no n'hi hauria per què puntualitzar casos en concret, generalitzar, però bueno, no, per això no vaig a votar en contra ni vaig exigir que es canviï. El que sí que, per tant, no m'ho votaré a favor de la moció. El que sí que ens agradaria a nosaltres és que no siga només exigir, sinó també fer. Estem dient que en el punt tercer que s'ha d'incrementar el suport institucional i econòmic a la producció cultural i artística en valencià des dels ajuntaments, tal, tal, tal. Recentment es publica adquisicions de llibres per a la biblioteca d'este poble i en llibres per a adults, de 6 que es van adquirir, 5 són en castellà i no en valencià. Apliquem-nos al punt, però de més no m'ho notarà. Molt bé, prenem nota d'una part i de l'altra. Passem a... Pots dir alguna cosa? Passem a votació. No, però de llibres... No, vols dir alguna cosa de referent i si no, passem a votació i ja està, vale? Per això dic que prenem nota de lo que ha dit Marc i prenem nota de lo que ha dit Borja, vale? Doncs passem a votació. Vots a favor? Vaig en contra. Punt 11. Moció que presenta el grup municipal socialista per a donar suport al segon pacte valencià contra la violència de gènere. I la llegirà el portal de l'Occió de l'Ordre del Dia. Ai, perdoneu. La inclusió. Vale, votem primer la inclusió en l'Ordre del Dia. Vaig a favor? Vaig en contra? Pues ara ja vota la inclusió, la passarà a dir el regidor de polítiques inclusives. Moció que presenta el grup municipal socialista per a donar suport al segon pacte valencià contra la violència de gènere. Com bé ja s'haureu llegit, el que és la moció, passi a llegir la proposta d'acord. Renovar i aprovar en 2023 el segon pacte valencià contra la violència de gènere i masclista. Segon punt, que aquest pacte siga fruit de l'acord de les administracions, entitats socials, organitzacions de dones, partits polítics i agents socials. Que el contingut del segon pacte contra la violència de gènere i masclista tingui en compte els treballs ja avançats que existeixen en aquest moment fruit del treball de les diferents comissions que durant els últims mesos han treballat en el contingut del pacte. Reobertura immediata a l'Institut Valencià de la Dona amb totes les seues competències. Donar compte a les Corts Valencianes en el termini màxim de 3 mesos de l'aprovació d'aquesta proposta de resolució. Ha venit jo, 25 de setembre. Bueno, primer que res,
dit que el PP està en contra de qualsevol tipus de violència, ja siga dones, homes, xiquets, racistes, xenòfobes, etc. Davant la proposta d'acord que es presenten, primer punt, renovar i aprovar en el 2023 el segon pacte valencià contra la violència de gènere i masclista. Bé, des del setembre del 2022, que va finalitzar el primer pacte, no he vist ningú del Botànic reclamar ni instar al govern no només a continuar treballant en el tema, sinó que almenys conèixer el resultat final del dit pacte. Dir-los que sí, ja s'està treballant. Cal recordar, si més cap, que el primer pacte de valencià contra la violència de gènere està caducat des de setembre del 2022. La Direcció General va contractar l'elaboració d'un informe tècnic a la Universitat d'Alacant per analitzar l'abast de 5 anys de pacte en què es tenien 293 compromisos i mesures concretes. Doncs bé, el resultat sabem quin ha sigut? Doncs el nivell d'execució ha estat en tan sols d'un 22% en 5 anys. Això és preocupar-se pel pacte contra la violència masclista? Creiem que no. Així que no se'ls pot omplir la boca parlant del pacte quan ni s'han ocupat, ni s'han preocupat, ni han executat el que hi ha. Segon punt de la proposta d'ara. Que aquest pacte sigui fruit de l'acord de les administracions, entitats socials, organitzacions de dones, partits polítics i agents socials. La mateixa vicepresidenta, Susana Caballero Benítez, ja va anunciar a les Corts Valencianes el passat 20 de setembre que aquest pacte no només es treballaria amb la societat civil, sinó que es faria amb la Comissió de Treball, al Parlament, perquè totes aquelles associacions, entitats, organismes i grups polítics que volguessin participar ho feren de manera lliure amb l'objectiu d'aconseguir un gran pacte social. El pacte deu sortir de la sobirania popular que resideix al Parlament i que compareixeran totes les associacions, entitats, persones que tenen alguna cosa que aportar i dir sobre aquest. Tercer punt de la proposta d'acord, que el contingut del segon pacte valencià contra la violència de gènere i masclista tingui en compte els treballs avançats que existeixen en aquests moments, fruit de treball de les diferents comissions que durant els últims mesos han treballat en el contingut del pacte. Demostra un absolut desconeixement del tema, ja que aquest any només han realitzat dues comissions. Una, just abans d'eleccions, el mes de maig del 2023, per cert, van ometre les dades de l'informe d'avaluació del primer pacte, i una altra comissió passada en les eleccions, estant en funcions i per acomiadar-se. Aquesta ha estat tota la feina que el Botànic ha realitzat durant aquest any. Quart punt, reobertura immediata de l'Institut Valencià de la Dona amb totes les seues competències. Tornen a demostrar la seva manca de coneixement, ja que l'Institut Valencià de la Dona no existia com a tal, parlem de reobertura quan mai no s'ha obert, no existia. La Secretaria Autonòmica compta amb tres delegacions de govern, d'Igualtat, d'Institut de les Dones, Comissionat contra la Violència sobre la Dona i Diversitat. Un departament que manté la Delegació d'Igualtat i d'Institut de les Dones, amb el mateix nom, estructura i competències que la legislatura passada, i que s'amplia creant un Comissionat contra la Violència sobre la Dona, amb rang de delegació de govern, com a organisme assimilat a la Delegació del Govern contra la Violència del Gènere del Ministeri d'Igualtat. Punt 5. Donar compte a les Corts Valencianes en termini màxim de 3 mesos. En definitiva, i per a concloure, lliçons de lluita contra la violència i la diversitat no ens han de donar ni una, ja que no es tracta de ficar-ho en el debat polític com fan vostès, sinó concretar accions que de veritat venen de la prevenció, erradicació de la violència respecte a la diversitat. I en aquest camí ens trobaran sempre. En aquestes matèries hem d'anar de la mà i no fer confrontacions polítiques, que és l'única cosa que busquen vostès i que allunyen les víctimes de poder demanar suport i ajudar a les administracions, que és l'únic que ens hauria de preocupar a tots. Per últim, recordar les dades, les cruels són 2020, en el 2022, 49 dones, i en la data d'avui, 48 dones. Les dades parlen per ells mateixa. Estem a punt de superar lo de l'any passat, aleshores algo no s'està fent bé. Res més que dir al respecte. Perdona, en al·lusions tinc que dir-te que si entres a la pàgina de la Generalitat Valenciana veuràs com l'Institut de la Dona sí que existeix. I en el decret que van traure en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana suprimien l'Institut de la Dona.
quan van fer l'organigrama del Consell, i ho tens en el diari oficial de la Generalitat Valenciana, pots mirar-te. Sí que és de veres que Ruth Pérez o algo així, membre del Consell, va dir que intentaria mantindre obert el Consell, l'Institut de la Dona, que sàpies això. Con lo qual, pots entrar en la pàgina web i mirar-te en la... Sí, la informació està tota d'ahir. Eh? La informació és la sala. Això, moltes gràcies. Això, és una aclaració. Sí, sí, perfecte. Bé, jo estic d'acord en el que proposa la moció, però una puntualització. Així posa que algun dels passos socialistes proposa el ple de l'Ajuntament o la segona proposta d'acord. Renovar i aprovar el segon pacte valencià contra la violència de gènere. No serà l'Ajuntament de Benyarsó el que ho tindrà que fer. Ja. Suposa que serà demanar, exigir, falta això, no anem a renovar i aprovar el segon pacte. I a partir d'ahir, si afegim això, res en contra de que, clar, no anem a carregar molt l'opció. No, l'opció vosaltres intentem fer el que podem. Vale. Sol·licitar a l'administració. Sí, a l'administració corresponent. O ell, o l'administració. O a les corts, que hi hagi. Per alguna de les coses que ha dit Mort, que hi ha una cosa que està en marxa, que tal, que pot bé. Que estigui en marxa no vol dir que nosaltres ho exigim, ho sol·licitem i ho demanem. No parla res, demanar coses que ja està, venir al lloc, ho demana, ho sol·licita i ho creu necessari, demanem, ho sol·licitem o... Si ho fa, és estupendo. Cap problema per demanar. Algú més? No. Si vols opinar, passem a la votació. Vaig a favor. Vaig en contra. Doncs passem al punt 12, assumptes d'urgència, grup popular, com diu algo, grup compromís, mal. Punt 13, control i fiscalització, ordres de vot. Ai, perdoneu, sí, quan donarà compte de lo que hemos presentado la secretaria. De documentación económica, como las líneas fundamentales de los presupuestos. No, no está, eso damos cuenta, no lo ponemos en el expediente. El periodo medio de pago, que es 2,99 días. 2,99 días. Eso asegura en el segundo trimestre, ¿vale? El control interno. Las ejecuciones trimestrales del segundo trimestre y luego también hemos presentado el ISPA. El ISPA, que es las nóminas, bueno, nuestros sueldos, los sueldos y ya los decretos. Perdón, una... Sí, dime. Marc, ¿querés recordar que ho incluirem dins del gestiona? ¿Querés recordar que s'incluirem dins del gestiona en el punt de control y fiscalización? Yo nunca los he incluido. Igual alguna foto se ha pasado. Yo siempre he preguntado el dato. Sí, sí, porque siempre pregunto. Pero abans sí que lo incluía. Pero yo creo que para mal, porque siempre el dato, siempre la foto le hacemos repetir, porque no... Porque a mi hora lo primero no lo dije. Abans de ella, abans de ella. Vale, yo coche, no sé. Sí, para nada, abans de ella. Ya fa... Bueno. Grupo Popular, si voleu passar... A les resolucions, no? Sí, sí. Bueno, pues ara. Noelia. Comencem per, si voleu, de darrer va acabar. Jo sempre vaig llevar els patadars. Sí, vale, del mes sí, del mes d'ell. No? I a més l'entrega a l'Aliès. Vale. El 2023, 214. És que et digues el 214, eh? Si vols. O si voleu, sí, sí, diria no, molt bé. Això és la suspensió de l'ordre de la suspensió de subministrament. Dins del procediment de restauració de la legalitat urbanística es va fer ordre de suspensió del subministrament també. I es va desestimar el recurs que va posar el propietari, vale? Diguem-li que això que no li accedíem al subministrament.
tracte la lluvia de l'aula. No sé si m'ha explicat bé o m'ha anat un lloc. Sí, sí. Vale. Sí. Vale. Sí. Vale. Està clar, no? Vale. Desestimem aquesta suspensió de l'ordre de suspensió de subministrament. Vale? És que me ho havia escrit pa... perquè era un poc complicat. El 231. Vale, espera. 231. Ah, vale, és una cosa privada. Vull dir, és una declaració responsable d'obres. Vale, és que no ho havia llegit això. Sí, la comunitat sol·licita per fer una preparació. És que, perdona, el tema és que tinc una junta de dilatació en carrer. Clar, és que això no... És que, bueno, a vosaltres que... puc hacer cal escriure, doncs... Pues, ja, ja. No, a veure, perdó. Sí, la comunitat està en eixe carrer. Mm. Vale, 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 vale. La comunitat està en eixe carrer... No estic dient... I demana vale. La deixada de les xucs. Vale, vale. Eh? Vale, va. No diguem... Així no, sí. No, no, vale, no diguem... Però si ho llitges, pareix que diga això, que reparem en el carrer. No, no, mal, ells en el carrer no reparem. Gràcies. Gràcies. 356. Espera, 300... Ai, per què me n'anà jo a la... 356. Ah, 356, vale, vale, que nos hemos ido... Ah, sí, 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 sí. Ah, sí. Vale. Però vas desanyar per abocament? Vale, doncs pues és exactament el que diu ahí. Propuesto de desanyar per abocament de trastos al contenidor. S'ha vist des de les càmeres, ha sigut... Doncs pues ara jo no sé dir-te exactament quin d'això de tot, però m'imagino perquè això és la policia. Vale, no sé, ara això no tinc apuntat el que era, perquè com estava l'explicació, tampoc sé. Vale, el 357. El mateix. Vale, per vestir de residus, sí. És el mateix expedient? No, no, és diferent. Són usuaris diferents, diguem. El 358. Ah, vale. Perdona? El 358. Vale, doncs això ho tens ahir. Proposta de sanció, cohetes. Se'n recordeu quan es va en falles? Es va cremar el ric? Sí. Al segon pis. Claro. Estaven allí. Eh? Estaven allí. 368. 368. Vale, és de desbrossaments de camins i és a l'empresa que ha fet tota la neteja, que és Autòrrec. I quin sobrecost? Ai, sí que no tinc jo ara això. Vale, el cos, no? Vale. Sí. Passem. Vale, donem la... Es donem la... Ah, sí, ja està, exacte. Espera, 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 no hi ha, si no ho apuntis. 720, 320, 320. Ja està. El 390. 390. 390. Ah, vale. Doncs pues és el que diu ahir. Es van deixar, no sé si en dos dies, perquè estan fent la setmana esportiva i me lo van sol·licitar des de l'Ajuntament de Bones. Vale, vam fer una col·laboració. Però van ser dins nosaltres a les instal·lacions, sí. A ells? Ah. És que, clar, ho havíem entès. No, claro. Ells van cedir perquè estaven fent ells la setmana esportiva i la necessitaven. Doncs pues bueno, com ells a vegades no cedixen la moto, doncs nosaltres desistim. No, però si ho havien... Era més per, sí, pensaves que era que nosaltres havíem anat allí. Eren, claro. No, al revés. El 400. 400? 400. Vale, això el dia 1 de novembre és dimecres. Entonces em van demanar diverses, sí, que es passara dimarts. Clar, està mirant el 15 d'agost, i no m'has quadrat. Sí, pues ho van demanar, ho van fer un escrit diverses paraetes i bé, si l'aconseguim, lògicament. Sí, crec que alguna vegada s'ha fet. Sí, i bueno, ja que també, pues, bueno, si es torna a donar algun dia, que no sé si crec que es dona després, no sé si en desembre es torna a donar. No, sí, crec que es torna a donar en desembre, no sé, pues bueno, espero que pugui anar a profitar.
6-22. 6-22. Vale, és la bolsa eixa caducava en setembre, vale, es podia, per les bases es podia renovar. Entonces, com estem en tots els processos ara de selecció i tot això, bueno, quedar-nos sense bolsa, s'ha prorrogat la vigència de la bolsa. Pues bueno, s'ha prorrogat hasta que estiguen fets els processos. Una volta estigui ja, ja no farà falta. Però, claro, si l'anul·làvem, ens quedàvem sense personal. I la 4645. Ah, vale, pues això és una llicència. Vale, eh? L'activitat, exacte. Pues està per la mà. Vale. Alguna cosa més vosaltres? No, no. Vale. Grup, compromís? Jo vull... perdona, podeu aparar un moment? Sí, clar. Si està pujant la temperatura, perquè us quedarem així com... Sí, que s'entra, que s'entra tota la gent directe. El públic, si en algun moment teniu fred, coses així no us digueu, eh? Seu així a la maneta, antes de que es quedeu, me se constipeu tot, que va a la vida. Tu, amb el toque. Ale, Joan, quan vulguis. Sí. Volia preguntar per la dosa és de 9. Va. Anant de darrere cap avant. Espera que me la busco. Doses de 9, vale. Li fem la liquidació d'ocupació de via pública, la mercantil, vale, i ells fan unes al·legacions. Diguem que, clar, que no. I entonces nosaltres li les desestimem. O sigui que és per acordar-li el que són així, tipus unes taxes per, sí, per l'ocupació. Claro. I es neguen. Home, tu què creus? Així ningú... La cosa no paga, però bueno... Pots repetir? Sí, és el doses d'any. Doses d'any. No, però pots repetir. Vale, nosaltres passem la OVP, que és l'Ocupació de Via Pública, i ells ens fan unes al·legacions a la proposta. Vale? I llavors nosaltres fem un decret desestimant aquestes al·legacions. Vale? M'imagino que serà per les obres de canalització. Claro. Vale. Perfecte. Després, volia preguntar si anar per l'expedient 2643, que és el de l'aparcament de les bicis elèctriques. 2643, sí. Vale. Sí, dime. S'ha acabat ja el que és l'obra, sí, està en funcionament. Sí, ja està, sí, sí. Bueno, no sé si el gasten, però està en funcionament. De fet, es va publicitar perquè anaren, i bueno, com està al costat de l'espai jove, en principi supervisible, ja. El que ja no sé jo, que li puguen, però si està ja en funcionament. Sí que és gràcia. El polígon s'havia de fer alguna cosa, allí referent en el... en l'obra aquesta del subministrament de lo que és de l'energia elèctrica, el polígon no arribava, no? Es quedava només allà en l'espai jove. És que no sap què referir-se. Aquesta? Sí. No, el polígon no. Es quedava... No, sols era per l'espai. Era només en l'espai jove. Això sols era per l'espai, eh? Va, perfecte. I després el que és el 3620? Que és el de l'autoconsum en edifici, una ajuda a final de lo que és l'autoconsum en edifici. Espera't, que tu te ho saps, però jo tinc que fer. Ah, vale, això és el que ho van comentar en la comissió anterior, que jo tu no estaves, estava Marc, vale, que és la de, és una subvenció, va col·locar plaques en la escoleta i en l'espai xoc. Correcte. Vale. Això era de reacciona. És de reacciona, sí. Això es va comentar en la comissió, en la proposta. Perfecte. No, ja estava dins de la documentació, que passa igual. Sí, no? Sí. Un altre decret volia preguntar. El 372. El 372, sí. Nau, així sí.
Això és, vale, dins del pla Conviure del 2023 s'ha sol·licitat, que no és això, pues per a rehabilitar la nau, que seria l'antic magasin. Pues bé, dins de la subvenció demanaven això i després crec que hi ha un altre decret en una altra cosa també referida al pla Conviure. Vale. Però n'hi ha alguna memorieta, algun projecte, alguna sí, idea? Sí, està fet, sí, si voleu. Sí, es dones accés a l'expedient, us donarem accés i ja està, vale? Vale. Vale. No sé si no se vol enviar o què. Sí. Vale. Vale. Sí. És el 362, això? Sí, però l'expedient és el 461. L'expedient de 461. Ah, sí, 461. Dime, Joan. També volia preguntar ara per el que és el decret del 471, que és el referent a la carpa d'Aranfestes. 431. És el subministrament de la carpa. És el contracte per a la carpa, sí. Podríem tindre accés també a el que és el contracte. Sí, clar. Per la meva part. Ja està? Per la meva part, ja està. Vale, perfecte. Pues... Jo volia fer una... És que com us agita lo de pressupostos participatius, m'imagina que la xica aquesta li deia arribar algo des d'ací en el nom del centre. I és que mos apareix ací en el 2622, el centre educatiu posa Ausias Marc, és Sant Marc. Va que ho canvi. En el 222. Sí, sí. Subministrament al col·legi Ausias Marc. És que en els pressupostos, en la presentació, així al col·legi Ausias Marc. La xica demanant molts disculpes i ara ve que així també està. Bueno, això ja no sé. Sí, això ja hi ha d'igual, si està en l'expedient, això ficar-li del nou, ja està. Vale. Molt bé, doncs, grup popular, passeu a les preguntes. El tema de... Podríem saber el tema de... les cucaratxes i tal, la des... la desinfecció, en quan s'ha fet, en quina data? No, Fernando. Sí, què s'ha fet? No, sempre. No, no vull saber més o menys quan et fa què s'ha fet, perquè m'entengues. En quin mes, no vull la data exacta. Hi ha un protocol d'actuació, que passa que jo ara no t'ho puc dir, només fetges. Quantes vegades tenen a l'any? Uno? Pues no. Almenys tres o quatre voltes, a part de que si ve algú presenta alguna queixa de que n'hi ha alguna incidència en algun carrer o en algun lloc, li s'ha crida i venen i tornen a repassar-ho. Vale. Aleshores, també en WhatsApp, en algunes de les càmeres... O venen a l'Ajuntament i fan una queixa. Per a mi, per això m'ho han preguntat i tenen... cucaratxes. Sempre s'ha contestat a tots els que... No estic dient que t'hagin cridat. I aquesta empresa es crida i van a subsanar el problema. És interessant perquè no ho diguem perquè la empresa marxa. No, perquè no ho sàpies perquè és una empresa molt eficient. Es crida directament i es preguntarà el que siga i així anar per ell va a veure el problema si és del carrer, si és de casa o s'ha de fer alguna intervenció més en el carrer o en sa casa. O sigui, t'ho enviaré per no dir ara les direccions. Sí. Li dones nom i telèfon i Fernando li ho passa a l'empresa i contactarà en els veïns. Va, Òscar, el cost de festes de setembre? Pues sabia que m'ho preguntava de tot el que sí. Molt bé. El de l'any passat encara no ho sé, que conste. Tens l'expedient preparat per Fanny ahir, que no has vingut a... Però no me'l vas dir en plenari. En plenari no ho vaig dir, però
el despedir. Sí, me el vas passar, me se va passar, me se va passar. Era un toque d'humor, ja està, tranquil, tranquil. 12.606 més 250 dels premis de balcons més el preu de la carpa. 12.606 més 250. Més la carpa. O la carpa ja està en 12.000. La carpa no. La carpa no, no, entenc que la carpa ha sigut una cosa... 12.606. Més 200? Més 200. Més 250 del premi de balcons, perquè això com només entra factura no... Del què? Del premi dels balcons. Ah, vale, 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 perdona. Vale. Que això com a... Més la carpa. N'hi ha moltes coses, doncs, com sabeu sempre, és a dir, que el tema de que no disfruta la gent en festes, però les has de tindre, com és un grup d'electrogen, pa tindre llum i corrent. El tema de cabines sanitàries, el tema de donar menjar als policies, el tema d'horaris i tot aquest tipus de coses, són coses que estan sumades ahí, però que no estan. El que farà un extra, podíem voler. Sí. Si ho tens ja, va tenir... Ara ho tinc que m'ha fet un extra, ara. Per part nostra... Sí que ho tinc, eh? Sí, no s'ho pots passar... El vaig passar també al programa... El correu teu és el Barci? Espera, que tinc un problema amb el correu. Jo vaig enviar, el dia després de parlar amb tu, vaig enviar l'Excel en l'esborrany. Per quan? Això va ser... L'any passat. No, li vaig demanar el programa. Però a ell sol, és veritat? Sí. No, a ell, perquè li va demanar el programa, que volies veure els horaris, i encara no estava el programa fet. Te'l vam enviar l'any passat. Tu ho passes pel correu o ho passes al secretari? No, el programa no m'ha arribat, però és problema meu. És problema meu que és quan... Que no et funcionava el correu. Ho vaig fer un dia a les 7 del matí, però sí que és veritat. No és culpa teva, és culpa meu. No deu per res. Si el programa de festes que ho van quedar tu i jo, sí, sí. L'esborrany, crec que... Sí, que ho vam parlar. Vale. Per no canviar de tema... Sí, clar. La barra que hi ha a la carpa, això qui ho va llogar? Els festers o vosaltres? Això és festers. Això és festers. Això va ser un... Cosa d'ells. Un acord que van fer ells. Tant del divendres com del dissabte. No, no, no. El tema dels camions, tots sabeu que a l'entrada on està molt el mestre tenim ahí una senyal que impedeix l'entrada a camions superiors a 3.500 quilos, exceptuant que sempre han fet la vista grossa un poc en les nostres empreses del Cidre del Poble, evidentment. Que deixem apartar. Que són les que no s'hi poden anar a altres nostres. En l'avinguda la Senyoria, això ja és una zona residencial i s'estan aparcant camions, a més estan deixant els frigos en marxa. Aleshores, anem a deixar clar que es fa la vista grossa a les empreses, però dins del polígono, no en zones residencials. En zona residencial està prohibit, a més ho posa la senyal. Aleshores, voldríem, perquè, segons es comenten, el policia ha dit que no hi ha senyalització, que no podem denunciar. I sí que n'hi ha, és que està clara, 3.500 està a l'entrada del poble, per la qual cosa podríem estar denunciant a totes les empreses. Però tots sabem que hem fet la vista grossa perquè són les nostres empreses que paguen els seus tributs a nosaltres. Però en el polígon no anem a passar camions i deixar-los aparcats en el frigo. És una cosa puntual, perquè jo dono la meva part de darrere, dono allí, i no es ve. Sí que s'ha vist algun aparcar, però que, vamos, que en breu se n'ha anat. No ha passat allí pràcticament ni la nit, bé, que vaig a dir jo. A veure, no ha arribat a casa, no ha arribat a casa, però sí que aparcar. Ja, no, però jo des de ma casa ho veig, vull dir. A través tenim fotos, si voleu fotos les tenim, i vídeos de les frigos en marxa, tenim tot. I el tema dels frigos sí que és de veres que va haver alguna queixa que va anar a la policia, però bé, nosaltres així en aquest apel tenim dos queixes puntuals, ara, recients, i era en moments en què crec que una nit sí que és de veres que es va quedar en marxa, suposo que va ser per un descuit,
i l'altre era un dia de matí que el va tindre crec que 2 hores o això. Vull dir, està avisada l'empresa de que no es queden en marxes frigos, lògicament. Si que de matí, pues, si necessiten carregar-se de matí, pues, si treballa i treballa en els frigos i treballa tot. Una altra cosa és de cara a la nit, que la gent està descansant. Vale? Però no estic parlant que estiguen aparcats en la senyoria. Eh? Sempre parlarem que estiguen en el polígon. Vale? Per separar que no... Vale? Una cosa és una cosa, el pàrquing, i l'altra és el tema del frigo, dins d'on li toca estar aparcat. Mm. Vale? Ho tindrem en compte. No estaria de més alguns dies aleatoris. I clar, a veure, nosaltres hem deixat passar les nostres empreses, però això està deixant passar a tots. I el problema que estem, deixant passar les almoines i les almoines i sempre així també. Però no depèn, jo, bueno, no dic que no ne passen, però jo que passe molt per almoines, perquè em pilla més proper, és que jo he vist, pleguen hasta el nostre terme, hasta l'empresa que tenim en el nostre terme. Perquè mira que passa tots els dies per anar i per tornar, per aquesta carretera. ¿Vale? Però de totes maneres li dirà a la policia que faci cap. No, no, si venen d'una altra empresa, doncs que es falla pegar la volta, de vegades en quan, i que vagin acostumats, perquè és que al final, les nostres empreses bé, però no tenim per què aguantar els de altres. És des de més. Evidentment. El tema dels treballs que s'han realitzat en parcs i jardins externs a l'Ajuntament, o sigui, empreses externes a l'Ajuntament, quin sobrecost han tingut, per què no realitzen els treballadors de l'Ajuntament i ho fan empreses de fora, quan sempre s'han fet des de l'Ajuntament, llevat de podes aèries. Lleva d'arbres, panels... A quins jardins et refereixes? Només l'entrada del poble, on està el cartell de l'energia. Pues resulta que ahir Carreteres ara ens obliga a tindre una autorització prèvia i es té que senyalitzar i es tenen que fer moltes coses que el personal de l'Ajuntament pues, no ho pot fer. Entonces és millor que vinga una empresa, contratar una empresa que ho faça i que assumisca tota la senyalització i tot. La neteja de l'escoleta? La neteja de l'escoleta i l'escola sempre ho ha fet una empresa. Sí. La neteja d'escoleta i escola sí, sempre ho ha fet una empresa. I quin sobrecost tenen? Pues ara no t'ho puc dir. Sí, pots i l'altra pregunta també dirigida a vostè és la participació de la setmana esportiva i el cost que tenim aquest any. La participació, pues, també t'ho tindré que dir al pròxim any. Doncs me dones accés també, per tant? No, accés no, te diré... O sigui, me passes la informació? La participació i el cost que tenim aquest any. Yo no te lo he pegado. ¿Qué piensas que soy eso? Ya está, ya está. Comencem? Joan, vale, quan vulguis. Volia tornar a preguntar pel tema dels ports senglars en el nostre terme municipal, com estava... Quines novetats n'hi havia? Bé, quines novetats n'hi ha, perdó. Molt bona pregunta, Joan. Sí. És oportuna la pregunta. Fernando l'esperava. Ja la teniu. Sí, perquè justament hem estat ara... Estem fent des d'una reunió i això, o sigui, que és que hem estat justament parlant amb la resta de pobles, per Falcofer, Moines... En venir jo s'han fet 31 captures. Hòstia. Vas parlar un pel·liu més fort. En venir jo s'han fet 31 captures. En Almoines, 48. I en Refalcofer, 23. Un total de 102 captures s'han fet. Imagineu-se. En quant de temps és això? Pues...
Van posar en marxa, crec que juliol, agost... No, no, però no, no, ahir no m'has dit que van tardar un poquet en... Sí, van tardar un poquet perquè no tenien l'autorització de conselleria. En uns dos mesos em vas comentar, no? Sí, dos mesos i mig, en un millor. Dos mesos i mig, fent dos. A part, la batuda que van fer el diumenge, que eren 26. I ara, a partir de ara... Van passar la batuda? A partir d'ara de setembre... Setmana passada. Xiques tenen a canviar les gàbies d'ubicació. A partir de l'any 9, no? Sí, l'any 9 no, ara. El mes que ve? L'octubre. El mes que ve. Van a intentar col·locar-les ja un poc més per a potser. Van a veure-les abans. És un verdader problema. Ells van canviar estratègicament les gàbies segons veuen l'afluència. Una pregunta, es posa en algun lloc, o sigui, privat, o ahir està vist la carretera que es ve? Demanen autorització, si és privat demanen autorització, si és un propietari privat. De totes formes, això... No estan vist del camí, eh? Les col·loquen estratègicament, en els passos de els avencs i en els passos que ells saben què passa. El que anava a dir és que prompte n'hi haurà una reunió. Sí, prompte. I ja quan tenim Fernando ja per l'altre pleno, ja us passarà els gatos. Va. Després, el que ha comentat esta Noelia de lo que és de la neteja de lo que són de solars i d'espais, no sé si és el que s'ha referit ella, que és el de l'entrada del poble, que és el que n'hi ha enfront de la... En front de la gasolinera. Sí. Jo volia preguntar per solar. Ells s'han netejat per l'amo. Vale. No, ella estava referint-se a parcs i jardins municipals. Ahir crec que van haver unes denúncies, no? Ahir sí, ahir ens ha costat, tinc que dir que ens ha costat moltíssim localitzar a l'amo. O sigui, sabien qui era, però no el localitzaven. Doncs li queda poc ahir de trobar el netejat, perquè ja està... Doncs, bueno, i al final, quan ja estàvem a punt, perquè era un perill, li agregava tota la calor, on estava la gasolinera, es podia encendre, jo estava un desastre, i al final vam aconseguir, a través de la policia local, en el puesto on estava, a través de la policia d'allí, localitzar-lo. I bueno, hem tardat un poquet perquè... Però bueno, al final l'AME ho ha netejat, el propietari. Perfecte. També volia preguntar per una casa així dins del poble que està fent-se obres. Sí, la casa de Tola, que és el que està fent-se i... Era per saber si l'Ajuntament... La de Quimet, la de la dona de la de Carmen, la Carmen Xil. Ah, calla, sí. A veure si... És la informació oficial que n'hi ha, no? Sí. Sentim dir de tot, però cada un no sabem res. Doncs en principi aquesta casa està fent-se per els amos, i la seva idea és cedir-la en l'ús, no ho dic bé, a l'associació de jubilats. Durant un temps determinat, i en principi, doncs això seria la idea que té el propietari. No, jo també ho sabia, però és que sense omplir una cosa, per una altra, que si van a posar servici de cafeteria, si van a posar servici de cafeteria per tot el món, servici de cafeteria d'on es carrer... Com a molt, que jo sàpia, van a posar les vending. Maquineta. Si van allà els usuaris, perquè ho facin. Per això van allà a fer la partideta o a fer... Sí, exacte, és com... Mira, doncs com Beniflà. Diguem, no? Beniflà, el seu localet... I l'associació serà l'associació dels pensionistes perquè... Els pensionistes, sí, doncs perquè tinguin allà el seu racó i puguin anar a fer les cartes, a fer punt de ganxo o... jo què sé, o a fer una resposta. I les gestions de tot això, l'Ajuntament ha tingut alguna cosa que veure o ha sigut tot...? No, a veure, això és tot iniciativa, diguem, privada, sí que molt avant. Que és iniciativa privada, em refereix, que és iniciativa privada. Que és propietari. No, no, iniciativa, que és per iniciativa privada, l'únic que sí, perquè va presentar per poder fer l'arbre i tot això,
nos va comentar, lo que volia. Entonces, ells més que res en qui està parlant pues, són en l'associació de jubilats. També volia fer així un comentari que en el que és en la pàgina web de lo que és de l'Ajuntament no s'han actualitzat el que són les dades dels pressupostos tant de l'any passat com bueno, d'enguany ni de l'any passat. En la transparència et refereixes? Sí. Vale. Sí. Els últims temps són del 20. Pot ser, sí. Sí, sí, va. Transparència portada. Intentarem. Un poc de factors de personal o d'obra. Mano d'obra. Però val, intentarem per lo menos actualitzar. I volia preguntar-li també... I perdona, el polígono ja està. Ja? Sí. Però... Ja té accés. Està dins de la web, està dins de la web sí. De l'Ajuntament? Bueno, expliqué que hi ha un accés dins de la pàgina web, sí. Igual que vas a l'oratge o vas a pressupostos participatius, pues accedeixes a lo que és la pàgina del polígono. Vale. Han estat allí pues, empreses que han volgut entrar en els seus datos per filosofar-los. I s'ha corregit el text? Jo crec que sí. Si hi ha alguna cosa m'ho dius, per favor, perquè jo ja no sé, no puc jurar-te que estigui tot correcte. Vale. Jo crec que puga ser que alguna errata encara n'hi hagi, però bueno, al final era o ho trem o no ho trem, vale? Esperem una mica. Si hi ha alguna coseta, pues no. Jo t'ho agrairé, vale? Molt bé, correcte. Vale. Volia preguntar-li a Òscar per el funcionament dels contenidors orgànics. Com estava anant? Doncs no és el que s'esperava. Vaig parlar amb l'empresa i també estan tots els pobles igual. Volen a veure si comencen a fer algun tipus de campanya o alguna cosa, o ens unim per fer campanyes, perquè si no, no és el que... Ah, la gent no està col·laborant. Després... No, però en principi sí. En principi sí. I sobretot ara en l'estiu que baixa molt més. Sí. El tema de l'euro. Que té una explicació. Però n'hi ha que... Jo el que vull que és això, només estiguen tots posats, que tinguem ja comprats la resta, no subvenció d'ella, doncs començar a... A llançar una altra vegada. A llançar una altra vegada i que funcione, perquè a veure, jo funcione i a mi va molt bé. A mi m'ha molt bé, sí, la veritat és perquè notes el pes que disminuïsis de l'altra bolsa. Jo, el que passa és que bueno, és un poquet d'incomoditat, perquè ara en estiu que encara fa calor i això, doncs el tindré una bona galeria perquè en la bolsa no va, però jo he notat molt. L'altra és que pràcticament no la porta. El que val a l'ecoparc i el que no, disminuïs moltíssim. Bueno, jo la gasta molt quan el vam posar. Tinc que dir que aquests dos mesos d'estiu no l'he gastat. No l'he gastat perquè quan venia la nit dins de ma casa hi feia pudor i jo tinc que creuar la carretera per tirar-la. És que feia pudor. És això, és un poquet incòmodo. És que hi ha molta verdura, hi ha molta fruita i molta calor. Però si no t'ho s'ha notat quan t'has portat la basura quan vas hasta el poc. Imagina la boleta de 3 dies no pots anar. De 3 dies. Sí, és quan tenim, es podem baixar nosaltres a portar la basura. Però la bolsa negra, bueno, clar, tindrà que tirar-la de negra, perquè a l'altra li farà molta olor, clar, si tires a la negra no. Però això com es desfà damunt és el problema de que... Clar, no la pots, és que no la pots guardar, no. Perquè... Jo ahir tenia que ficar una altra baix per poder anar al qual que tirar-ho. La bolsa perquè no es desfatja. Que ho tingués 2 dies, calmiar-ho la sortir, si no es desfà la bolsa... Però jo l'he gastat si després d'un dinar, que han sigut molts, has omplit la bolseta, pues, sí. Pues la carretera continuem. La tires. Continuem, Joan, amb les cosetes. Sí, no. Per parlar de Marc. Ah, a veure, volia comentar, per el tema de Flor de Pa, no? Sí. Com estava, a quin punt estàvem en aquest tema, perquè veig que la cosa va allargant-se. La demanda d'ells amb altres. Eh? La demanda d'ells amb altres. En el primero se contestó la demanda, però no... Vamos, que no aún nos ha salido la sentencia. Ahora del, no. del año pasado, me refiero. Porque lo y último, en este aún no hemos contestado la demanda. Porque no sí que se contestó. Demanda. Sí, la que está aquí, la que el primero que ha comentado
Una era l'obra i l'altra és... El que posa en el decret és que és el decret... De que no li acceptem el recurs que fa per lo del subministrament. Ni tampoc de mà. Però és que n'hi havia una altra... Mándalos, mándalos, que vos envíes... Hay un decreto que dice... És que això crec que no l'han preguntat. Espera, que jo crec que el tenia així. El decreto de personación, que será de julio, es de julio. Es de julio, seguro. Sí, pero mira, antes siempre se nos pasa. Este, ¿no? 27 de julio, decreto de personación, procedimiento. ¿Qué número es? Es el número 3642. Si vuelvo a mirar, 3642, sí. Ahí es cuando personamos. Decret personació, procediment ordinari 244. Cuando nos personamos en el segundo contencioso, pero aún no nos han emplazado para contestar la demanda. Y en el primero que ha habido sentencia. Y en el primero no ha habido sentencia. Pero ya está. Ya está, visto ya está. Para hechos, pero... Está visto para sentencia. Sí. I d'altres construccions que estan fent-se pel terme, per no dir ningú cas. Aquella que es va comentar una volta es va paralitzar. Aquella que es va comentar una volta s'ha paralitzat. Jo sé que està tot tapat per tots els costats, ja entenc que es podia veure per un costat. Ara s'ho ha tapat tot per un costat, dins, per els pocs llocs on es pot veure. Hi ha palets en blocs, hi ha... I jo de quant en quant hagués passat algun camió per allí, que suposo que hi aniria allí. Però continuen anant a descarregar per Romero. Anava a dir que anava a quina part del riu, però ja sí. Això, a més, està ja... Es va notificar a la Xarxa Valenciana de Protecció del Territori. Ja que això està ja en mans de conseller. Sí. De l'altra part del riu, no ho veig. Eh? De l'altra part del riu, no ho veig. Bueno, hi ha tot el terme, però bueno. On hi ha molta activitat i no està controlat, ja que hi ha millor, és perquè hi ha la part del Bernissa, però... Per què hi ha la part de...? Del Bernissa. El truc Bernissa. De la carreta de... De... Vale. Vale, no pateix que després... De Llamila i tal. D'aixa surt per allà i per allà... La Illeta. Pacallà i Pacallà, no? Sí, n'hi ha cavalls que viuen... Pacall Real i el que és la part de la Illeta. N'hi ha cavalls que viuen de l'UFO. Eh? Ja està igual. Sí, hi ha algú que està fent-se piscina i tot. Això són pas cavalls. Hi ha algú que està fent-se piscina i tot, perquè en el cas jo tinc el contacte d'algú i va penjant tot en l'estat. Perquè això és el motor, saps? Però piscines de... Enviarem a que peguen una volteta. De fet, en alguna d'aixes, dels últims decrets que s'havien sol·licitat permisos d'obres, la dona que va vindre una remesa de decrets per permisos de reós, dels últims plenaris que han fet. Una d'aixes era aixa que tu has dit primer, has dit, i després les altres de l'altra costa. Que la de l'altra costa també està molt tapaet, però va augmentar. Sí, van fer ser grans. Té costat, però... Vale, notificarem a qui tinguem que notificar. Aquesta és en zona d'afecció del riu. Que ja que vam adoptar l'acord de... per adherir-nos a lo de la Xarxa Valenciana del Territori, doncs que siga qui tinga que ser. Vale? Ja que ho tenim. Exacte. Marc, més coses? No, a veure, dos coses més. Vale. Això és el que ha dit jo de... El tema de... De lo de les festes... A veure, va haver una miqueta de descontrol. També ho heu digut a lo de la meteorologia que estava. Sobretot a la cabalgata. Es va dir que la cabalgata arribaria a la plaça, es va quedar gent esperant la cabalgata. Per dos gotes que van caure, va pegar a l'auto. Després s'ha centrat tot allà, no sé jo quin motiu, de que tota la festa pràcticament s'hagi fet en el polígono. Bueno, jo crec que té una explicació. Montes, veuràs, és molt fàcil. Tu montes i tot allò que és espectacle damunt de l'entarimat, una volta l'has muntat en la carpa, ja no el tenim a la plaça. Eixa una.
A part de que sabíem que el temps estava molt loco. O sea, no marcava olla, feia olla, marcava olla, no feia olla. La cabalgata quan van tirar a eixir va ploure, es va posar a ploure, la gent se'n va tornar. No, però va tornar a eixir. Sí, després van tornar a eixir. I es va anunciar, arribarem a la plaça i no tornarem. Vale, després no es va tornar a la plaça perquè la gent anava... Estava molt negre. I anava la gent molt, molt espaer, molt espaer. En la cabalgata, jo estava en la cabalgata, sí. Se va eixir de la... La carpa, primer cantó, sí. I va corregir, i es va tornar així. Sí. I es va tornar així, però la volta no va arribar a la plaça. No, no va plegar a la plaça perquè la havia molta gent a la plaça, però... Ja. Pues la gent anava molt lenta, la gent al final va optar més perquè no plegaven i perquè després, claro, què passa? Quan tu montes la carpa hi ha un problema i un avantatge. L'avantatge és que si plou, que es munta quan anunciau, que si no, no es munta. Clar. Què passa? Pues que ja tens que fer allí, perquè allí salten les taules, tens les caïdes, tens l'entarimat i ho tens tot. I llavors és un problema intentar muntar-ho en un altre puesto, perquè ni disposem de personal per fer aquestes coses, i menys en aquests moments que sabeu perfectament, perquè el que no ha estat així vivint-ho, pues ho viu d'una altra manera, com pot ser tu, Borja, que vas als puestos i sabeu que això són moments de locura. Llavors, o t'has centrat en un puesto o no pots estar fent dues coses, perquè per això tindries que tindre escenari en un puesto i escenari en un altre. Que no plau i, per exemple, el dissabte, bueno, marcava ras, però també va ploure. Jo estava, no vaig poder assistir, estava en una altra cosa, i va ploure. Va ploure sobre les 2 del matí, crec que era, o per ahir, va fer una bona ruixada. En cas de que haguem estat en exterior a la plaça, pues, s'havia de tenir que superar. Divendres va ploure, va estar plovent el que va voler. Per això. I, bueno, pues, són les coses. Que el que és bo per una cosa, pues a lo millor és perjudicar per una altra, però crec que en conjunt jo pense, i així no és la impressió que crec que tenim nosaltres i que així no ens han transmet, de que la gent estava contenta perquè a pesar de la climatologia i a pesar dels pesars que puguem o vam traure, pues les festes es van celebrar, es va poder fer tot, menys els hinxables que hi havia en la piscina. Igual que hi ha gent contenta, que a pesar de l'altre any hi ha gent descontenta perquè diu, paguem, nosaltres també hem pagat per festes i no m'ho han tirat per les festes. Hi ha gent per tot. Bé, doncs com tot. Hi ha gent contenta. Igual que tu hi ha gent que està contenta. Que ha vingut a la festa. Sí que és de veres que igual hi hauria que veure una altra localització de la carpa, un període més proper del... de l'ambient del món. És que són... A veure, hi ha gent... Que estem oberts, estem oberts a qualsevol... No estaria de més mirar-ho, veure evidentment... Estem oberts a qualsevol lloc. Llocs on es pugui col·locar eixa dimensió de carpa, que no és una carpeta... No, no, és que és el problema. Però sí que és de veres que ho diu Marc. Hi ha gent que està supercontenta, he pogut dormir en festes, no he tingut el cara dels xiquets... Jo no podia dormir. Quan arribava a casa jo no podia dormir. I tenim altra gent, que els xiquets em ficaran allà, tot llup, i que acompanyar-lo, que ara em costa anar a mi, i dic, que para, fos de treballar. Altres no podien dormir. Teníem allí, però bueno, això són festes. La veritat que sí que hem tirat tota la festa allà fora, però bueno, no estaria de bé. A veure, de la carpa el que parlem, la carpa és que o la tens o saps que... Sí, munta, si te la jugues i li dius munta, saps que el 50% vas a pagar-lo. T'actua o no t'actua? No, això sí. I quan te canten dos cançons, val 100%. Val 100%, clar, ahí està. A mi m'ha dit. De totes formes, doncs bé, no està de més, ara està... Podríem sentar-ho i quedar-me mirar. No tenim festes i si veguem que les previsions, doncs de totes maneres aneu vosaltres també mirant, a veure si cregueu que n'hi ha un altre lloc. Perquè nosaltres vam agarrar eixe, perquè en el 2019 ja vam agarrar eixe, perquè diguem que era el que menys perjudicava, pensem, nosaltres igual podem muntar un altre puesto, menys perjudicava perquè la carpa és molt gran. Sí, però ahir també, a veure, ahir crec recordar, el primer any se va fer... El 2019, només l'han fet el 2019 i es va fer ahir sobretot perquè ahir teníem el punt de llum. No. Que em va dir Manolo, per el punt de llum no. Que teniu ahir n'hi ha un quadre. No, no, no. Per no. Per era per allò, per les dimensions del carrer.
Era per les dimensions. Sí, el primer que vaig fer és posar-la en l'Avinguda de Senyoria, que estigui més prop, però més prop, que estigui més prop del centre. Però no calia per la dimensió, és que són 10 metres. I tallaven tot el trànsit que va al rededor. L'Avinguda de Senyoria té 8,50, no té... És que vaig estar veient-ho. Per l'any. Sí, és que en el 2019 ja ho vam fer. Per l'any d'ells, aixecar 7-10 metres. De veu d'ample i per quant? Per 50, diria. Sí, són 500. Això que quan no és qualsevol carpa... Són 500 metres. Bueno, vosaltres m'han recordat de més en la policia i t'ho van mirar i t'han posat amb un lloc que havia. N'hi ha que tindes postes damunt de la seva, perquè encara no... Encara no plegava. Sin embargo, la part més de la cara de l'Avinguda del País Valencià sí que està correcta. Sí, s'estreta. Cara a la senyoria s'estreta. Però bueno, heu perds a qualsevol opció que penseu que pugui ser, no us ha ocorrit, però bueno, en aquella època ho vam mirar prou perquè ja vos dic que no cabia en qualsevol lloc on pensava. Bueno, una cosa està clara, a l'hostaleria la trenca sí la veritat. Ja, però bueno, clar. Això està clar. I això, doncs, tindria que... Hi ha altres opcions que pot fer l'hostaleria. Sí? Sí. Clar, vull dir, hi ha altres opcions, vull dir, que també a vegades s'han oferit i no s'han volgut, però bueno. Ara, de moment, si quan plega Sant Marc o quan torna a plegar el setembre surgir, doncs tornarem a mirar a veure quina és la millor manera, però bueno, això és així. La carpa té... les seues coses bones, que és poder fer les festes en condicions sense patir de l'àvia, i les seues coses roïns, que és que en principi queda allunat, un poquet allunat del poble, tampoc. Jo he anat a tres llocs i també muntem la festa, així perquè la muntem en la plaça tota la vida, però en altres llocs, i tu sabràs massa, la muntem cada volta el munta més. En pont esportiu. Pa que fora, exacte. Però bueno. Ara estàs tirant-se el pont esportiu. Marc, alguna coseta més? I per últim, això anava directe a la regidora de Cultura. Enguany, quina edició del Festival de Dansa s'ha fet? Enguany ja m'ha perdut. El 24. No entenc jo, després de 24 anys i tot el que s'ha fet abans, perquè això va començar a comptar-se quan va començar a comptar-se, però abans ja anava fent-se, no entenc jo les declaracions que es van fer en la televisió comarcal dient que un any s'havia aconseguit professionalitzar més, no recordo exactament les paraules, les actuacions que es feien, que venia a dir-se que com a estara s'havia fet una cosa per anar per casa i un any s'havia donat com un més professionalitat. Ho vaig sentir les meves orelles, les declaracions. No entenc que més de 24 anys que el que s'ha fet fins ara era patxanga, per dir-ho d'alguna forma. Sí, no ho vaig entendre jo. De ninguna manera, de ninguna manera. Si en 24 anys, el que jo vaig dir que en un any havíem tingut 3 actuacions de molta qualitat. I és veritat, és veritat. Bueno, Marc, s'ha fet de tot en els 24 anys. No, clar que s'ha fet. S'ha fet de tot, però que en ningú moment era així. Si són 24 anys, són 24 anys de festival, i pense que tots els assumim en el bo i en el roïn, però que enguany, si ho vaig dir així, no era la meva intenció, era que sí que havia tingut l'oportunitat de triar en temps els grups, en vídeos i tot, i que és veritat que els 3 grups que havien vingut enguany eren gent tots de dansa professional, de conservatoris, que eren des que ens havien ofertat, és que més m'havien cridat l'atenció i que vam tindre la sort que estaven lliures per a aquestes dates. O sigui, que era això. Que no és que jo intentara fer-ho millor, eh? La teva intervenció no és perquè tu intentes fer millor, que és la teva, crec que és la teva obligació fer-ho millor cada volta. Això és inviable. Però el que no entenia jo, o el que no vaig entendre, o el que va deixar d'entendre és que, com havíem dit, és un any sí. Fins ara havia sigut una cosa així, un paixí del pare, però és un any sí. Ara t'entens jo, ara, que has dit que enguany has tingut temps, més temps de buscar
No, però jo crec que em referia quan acabes de dir ara, però el tema del Covid. El recordeu? Els 10 anys. Ha tingut més temps. Que són 24 anys, 24 anys. Hi ha hagut regidors de cultura de tots els colors. No, no, clar, i també ho haurà fet. Va haver un moment quan va deixar de patrocinar-se per la Diputació que va estar així, si es podia fer o no, i es va aixir el pas conforme va aixir. Jo crec, jo Marc, coneixent a Concha quan la conec, crec que hauria de referir-se, que igual, no ho sé, jo no ho he sentit les declaracions, igual estaria mal expressat perquè en recordeu-se que els últims anys, que hem estat nosaltres, ja no parlem de qui vaig estar tantes, governant nosaltres, no podíem triar els grups que volíem perquè estava el Covid. En recordeu-se que venien grups, era gent, doncs mira, jo recorde un dels anys que venien d'una acadèmia de València i eren, ara no me'n recordo quin país representaven, però eren amateurs totals. Jo crec que ella referia dins de nosaltres, no abans de nosaltres, sinó dins del període que nosaltres hem estat portant el festival, havia tingut per fi l'oportunitat de poder triar grup professional. Jugar que estigui a lo millor, jo vaig sentir una declaració, jo el que vam donar a entendre, necessitava aquesta explicació, ho dic jo. No crec que fos a més a més era per això, perquè primer havien tingut el Covid, però és que l'any passat en els grups ja triats mos cau la guerra damunt. I tampoc van poder vindre qui tenien que vindre. Clar, vam tindre que fiar-nos del que l'empresa deia és prou bo o és bo, però que realment el poder veure tots els vídeos des que estaven disponibles és el primer any que he pogut fer-ho. Però jo crec que ella referia a nosaltres. O sigui, governar nosaltres ha sigut el primer any, perquè clar, entre el Covid i històries, que ja s'ha pogut fer això, que vingueren professionals i no amateurs. El que passa és que a vegades parles i com tu saps el que estàs dient, a lo millor l'altre any no ho dius així, però això m'estranyava molt. No estàs referint al període d'any, sinó al període que tu has estat de regidora encarregada. A més, jo crec que vosaltres, igual que crec que tots així, i el dia de demà, crec que sempre respectarem molt tant el conservar el Festival Internacional com el Premi de Poesia. Pensé que això, i crec que sempre no fem mai, diguem, crítica roïm aquelles coses que han pogut fer que vaig estar, perquè suposem que cada un ha pogut fer tot allò que... Això està motivat la meva intervenció. Per això, ja ho sé. Jo necessitava... Necessitava... Sempre es diu, no, és que Beniarjó fa 24 anys que fa el festival, o Beniarjó fa 42 anys que fa el premi, i és Beniarjó, no és el govern, sinó és Beniarjó. Jo crec que així ho transmitim sempre qualsevol grup que vaig, o qualsevol govern que vaig estar així. Això penso que està clar. Ja està. Algo más, senyores, senyores? Per part nostra. Molt bé, doncs sí, sí, no. Tinc una última pregunta. Mira. Ai, és que... Una cosa. No, Cami, després de quan hi ha... Senyora Noelia. Si no pregunta per Javier Suárez, no. I si no fa l'última pregunta era, no s'ho pregunta. Però, senyora, és l'última volta, vale? No anem a sentar precedent. No sé si canviem, com se ve ja. No anem a sentar precedent, vinga. Ale, vamos, se vuelve la segunda pregunta. El tema de la... ¿Qué ve de la caseta de Dani? Sí. El que tiene las baranas de madera. Vale, me han dos o también tres, va. Si no recuerdo que me parece que me han dicho. Sí. Me han dos o tres baranas trencadas, aparte que la brosa no es puede pasar. Está cayendo el camino. Y me ha una rama de olivera en ese camino que tienes que apartarla para poder pasar. És més, hi ha una senyal de tonejatge que està rodant per l'olivera. Sí, sí, sí. Està previst. Està previst. Mira, que hi ha baranes i la brossa. Entre el que ha plogut, entre el que són les festes que porta el antes i el després. També n'agarra vacacions i entonces... Igual si es diu l'heroïna, es diu l'heroïna. La primera volta que el terme està.
Mira, veo, chica, pues de Guadalín. No, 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 pero es de veres, pero siempre tiene que quedar algo. Tú estás con casa, tú per molt que la neteches, es torna, tú acabes per un puesto y ya te brulatra, pues has dado lo mateix. Es que si... Nosaltres perquè quede algo no, no direm mai res. Vale, pues bueno. Que quede present. O sea, es tanta la cara de sesión. Vale. Esperem que s'avanti.